Bueno, ja he fet la presentació. Soc Fernando Aragonès. Jo soc el vicesecretari en aquest moment de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat, que és un ajuntament que té una particularitat en tot el règim de Catalunya, que és un municipi que està subjecte al règim dels municipis de gran població, del títol de ser de la llei de bases de règim local, i és l'únic municipi de Catalunya que es troba en aquest règim. Llavors, això també té una molt, molt petita especialitat en relació a l'organització de les eleccions, perquè la delegació de la Junta Electoral de Zona als secretaris correspon a la Secretaria General del Ple, és a dir, jo, com a vicesecretari, no sóc el delegat de la Junta, sinó que sóc personal de l'Ajuntament que col·laboro amb l'Ajuntament en l'organització, sinó que la que és la delegada de la Junta Electoral és la Secretaria General del Ple, la Maria Teresa Redondo del Pozo. Llavors, volia començar amb una presentació una mica de la jornada, perquè la jornada en un principi estava plantejada, jo crec que amb bon criteri, s'havia pensat fer un taller més reduït de 25 persones, on hi hagués més una interacció entre el públic i el presentador, no? Es tractava en un principi llavors d'una jornada d'un caràcter més pràctic que no una jornada clàssica. El problema és que una vegada, jo crec que també per la formació professional, no? Jo soc jurista i ens, la nostra, al final la nostra forma de pensar i de fer les presentacions són més donades a la clàssica classe magistral, no? Llavors, a la vista de la presentació, doncs vam arribar a la conclusió de que potser millor que fer un taller era fer una jornada més clàssica, de 3 hores, que és per una persona, en el meu cas, que no sóc no tinc gaire experiència en les presentacions, doncs és bastant temps. Però d'aquesta manera estem donant cabuda a molta gent i estic veient que ja tenim 390 participants en aquest moment. Llavors, està clar que és un tema que és un tema que pot que genera demanda i que hi ha demanda i que genera interès. I és veritat que és indubtable perquè aquest any tenim les eleccions municipals. Llavors, en el format que tenia pensat jo, perquè bueno, amb això de la pandèmia, doncs jo crec que ja tots hem fet moltes formacions telemàtiques. Les formacions telemàtiques tenen molts avantatges, però també tenen inconvenients. I en el meu cas, jo no, em costa molt mantenir l'atenció durant tant de temps amb una persona que està parlant ell sol. Jo també haig de confessar que és la primera presentació que faig d'aquest estil, en la qual estic parlant jo sol i només veig el nombre de participants. El chat veig que està buit i el que sí que veig que funciona a mode de chat a les qüestions i preguntes. En tot cas, veig que molta gent encara pregunta si es veu el nom. Sí que es veu el nom. Dispensa, Fernando, em comenten que el xat sembla que està deshabilitat, deu ser algun problema puntual. Per tant, si no és que tingueu algun problema molt especial, en principi no ho comenteu per aquí. Els bons dies, doncs, moltes gràcies a tothom, però en principi els anirem eliminant per netejar una miqueta. I a tothom Sí, perdona, digue'm. Jo volia començar una mica la jornada també. Ja sé que són 400 persones, que això sembla... Jo em sento com un streamer del YouTube. Volia començar també en part preguntant a la gent si s'havia apuntat, si tots són d'un ajuntament, si són part de la secretaria o tenen un interès més purament jurídic o no sé, si la gent podia participar una mica i dir quin era el motiu pel qual s'havien apuntat, no, a la jornada. Jo entenc que la majoria hauran de ser gent que treballa als ajuntaments i que volen fer un refresc. Sí, bueno, són tots alumnes del món local. La composició és molt, molt variada perquè realment hi ha alumnes de jo diria que d'arreu de Catalunya. I el perfil també és força variat. Ara estic entrant a la llista perquè, clar, si tothom ens ha de posar d'on ve, serà una molt complicat, però tenim personal de la intervenció, personal de la secretaria tècnica, tècnics en dret... tècnics mitjans, doncs, que no ens especifiquen l'àrea, però entenem que estarà lligat amb doncs, temes jurídics, lletrats... Bueno, veig que la vessant jurídica és la més important. També tenim això, personal que potser està com a secretaris accidentals, temes de brigada, també... Un cap de brigada. Hi ha de tot, tècnic de contractació... O sigui, és veritat que hi ha una mica de tot, però bueno, sobretot lligats al món jurídic, per el que estic veient. Sí, perquè estic veient.
Sí. Coordinador d'eleccions, molt bé. Secretària de Riudarenes, molt bé. Sí, ja està. I jo crec que l'interessant és que hi ha moltíssima representació territorial. Eh? Sí, ja estic veient. És fantàstic, sí, sí. Quatre persones de l'Ajuntament de Girona, mira, ahir conec l'Ignacio Araujo. Sí, que segur que tens algú que coneixes, això segur. Sí, no, clar, però de l'Ajuntament de Girona, sí, les seves eleccions deuen ser complicades. Bueno, res, això, que... La jornada al final, pues, més que fer un taller en petit comitè, pues, està plantejada com una exposició general de l'afectació de les eleccions al món local. Llavors, això què suposa? Què tractarem? El que tractaré jo a la jornada d'avui són els aspectes del procés electoral que afecten els municipis. És a dir, ja ho veureu, són diferents àrees a les quals els municipis tenim la intervenció. Això deixa una imatge del procés electoral que és molt, molt, molt esquarterada, perquè en realitat nosaltres participem en alguns punts del procés electoral, però no fem el treball principal o més important. És a dir, si aquesta jornada, diria jo, per exemple, no tindria gaire interès per un partit polític o per una candidatura que vol saber quan ha de presentar-se la candidatura, quins límits té a la campanya electoral com a candidat, no? L'enfocament crec que era fer una mica un repàs de quina era la situació, de quin és el procés electoral des del punt de vista dels municipis, no? És a dir, no entrarem en aprofundir en la tasca que fa les juntes electorals o les administracions convocants, sinó que ens centrarem en un dels subjectes de les eleccions, que són els ajuntaments. Llavors, bueno, ja he dit que jo soc jurista i espero que la presentació, com a mínim, pugui ser una mica lleugera, els efectes de que són 3 hores i que pugui tenir interès el que us expliqui. Mira, encara hi ha gent que s'està presentant. Bueno, en tot cas, com a moltes presentacions, el tema electoral, diguem que no és un tema que pugui ser gaire inspirador, ni gaire poètic, ni gaire literari, però començaré amb una cita que a veure, que crec... Que jo quasi ni la veig. Perdó, és que tinc massa finestres obertes. Molt bé. No sé si recordeu, respecte a les eleccions, es va dir, el Mariano Rajoy, el president del govern, el 2015, va dir: «Es el vecino el que elige al alcalde y es el alcalde el que quiere que sean los vecinos el alcalde». És una gran cita, és una gran reflexió, però diguem que és correcta només a mitges. És a dir, si tu agafes l'article 140 de la Constitució espanyola, no diu això. Els veïns no escullen l'alcalde, sinó que ho fan indirectament. Els veïns el que escullen és els regidors, i els regidors són els que escullen a l'alcalde, excepte en el règim de Consell Obert, no? Llavors, tot i que la frase és molt, no és gaire inspiradora, a més és incorrecta, no? Llavors, bueno, després de fer una mica la nota d'humor, tot i que farem un, direm, un, ens centrarem en el procés des del punt de vista dels municipis, sí que crec que és necessari fer, com a principi, pues, una mica del marc jurídic general que correspon a tot el procés electoral, no? Bueno, comencem per el marc jurídic de la Constitució espanyola. L'article primer, les eleccions locals s'han de marcar, evidentment, dintre d'un marc d'un estat de dret i democràtic. L'article primer de la Constitució espanyola diu que Espanya es constitueix un estat de dret i democràtic que propugna com a valor superior de l'ordenament jurídic la llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme jurídic. El pluralisme jurídic, la llibertat i la igualtat i l'estat democràtic no s'entenen sense uns poders públics que siguin escollits
pel subjecte polític sobirà, no? I així és com ha configurat la Constitució el sistema electoral a nivell de les Corts Generals, a nivell autonòmic i també a nivell local. No entrarem, però és veritat que s'ha plantejat el problema de la legitimitat de les diputacions en un sistema d'elecció indirecta dels diputats, però hi ha propostes de modificació d'aquest aspecte, de la mateixa manera que també hi ha moltes encara propostes de modificació del sistema electoral dels alcaldes, perquè en alguns municipis, donat els resultats electorals, és possible que es produeixi un bloqueig i que no acabi de tirar cap endavant. En el marc de la Constitució, per tant, l'article primer és essencial per fer un marc de quins són els principis que regeixen el procés electoral. L'article 6è és el que fa referència als partits polítics, que també són els subjectes essencials del sistema constitucional espanyol, fins al punt que la força que es va donar als partits polítics ha estat criticada en el sentit de que tenen un control molt fort de les llistes electorals. I en el cas del procés del règim local, és encara més patent quan es tracta del sistema que s'ha establert del transfugisme, que ha donat lloc a la creació de la figura del regidor no adscrit, que no pot tenir més drets ni econòmics ni polítics, la qual cosa ha portat a interpretar que tampoc pot tenir ni delegació, ni no pot cobrar per tenir delegacions de caràcter polític. Tot i que això semblaria que hauria de ser part essencial del nucli del dret a la participació pública de l'article 23. Dintre encara passant, diguem, ja a l'article 13 de la Constitució, aquí m'he deixat, no fos dit dels estrangers. Correcció en directe. El sufragi dels estrangers va ser el primer article que es va modificar de la Constitució espanyola arrel de l'entrada d'Espanya a la Unió Europea, per reconèixer també el dret del sufragi passiu. I l'article essencial a efectes del que ens interessa és el dret fonamental de l'article 23, que reconeix el dret a participar en els assumptes públics, ja sigui directament o a través de representants, que hagin estat lliurement escollits en eleccions periòdiques per sufragi universal. Aquest article 23, com sabeu, inclou no només el dret a escollir, sinó el dret a ser escollit, el dret dels funcionaris a exercir les seves funcions públiques i el dret dels representants, dels regidors, a participar en els assumptes públics. Això ha donat lloc a tota la construcció del Tribunal Constitucional que estableix l'Estatut fonamental dels drets dels regidors tant en la seva participació política com efectes de participació política i efectes de règim econòmic. Es fa referència també a la Constitució, a l'article 81, al fet que el règim electoral sempre haurà de ser objecte d'aprovació per llei orgànica. I pel que ens afecta a nosaltres, i retornant una mica a la cita del Rajoy, que és l'alcalde el que quieren los vecinos, que sea l'alcalde, l'article 140, a més de garantir l'autonomia dels municipis i la seva personalitat, diu que el govern i l'administració correspon als ajuntaments integrat per els alcaldes i els regidors i que els regidors seran escollits pels veïns mitjançant sufragi universal, lliure, igual, directe i secret en la forma que estableixi la llei. En aquest cas, és la Llei Orgànica del Règim Electoral General. L'article 141 és el que fa referència a la província. En aquest cas, no hi ha el sistema d'elecció directa. A l'Estatut d'Autonomia de Catalunya sí que fa esment al que els ens locals integren el sistema institucional de la Generalitat de Catalunya, però durant tot el capítol 6è del títol segon, que fa referència al govern local, sí que conté un llistat de competències dels ens locals, però en cap moment diguem que fa cap referència al règim electoral. Per tant, no és el moment ara d'entrar a analitzar, és a dir, l'Estatut d'Autonomia, diguem que a efectes del procés electoral no es troben referències que ens siguin útils als operadors jurídics. Llavors, diguem que el pilar
el pilar de la, del règim electoral al sistema espanyol és la llei orgànica 585 de 19 de juny de règim electoral general. Com sabeu, aquesta llei... espera, que estic veient el xat. Es veu el nom? Sí que es veu el nom, sí que es veu. Com sabeu, la llei orgànica règim electoral general no només conté les normes del procediment electoral, sinó també que a la part final conté normes de caràcter penal que són la garantia, la clau de volta que tanca el sistema de protecció de la llei orgànica règim electoral general. I també conté la regulació de l'anomenat recurs contenciós electoral, que és diguem, la vessant del contenciós administratiu en el règim electoral. Per tant, diguem que és una llei que té, des del punt de vista de la ubicació en l'ordenament jurídic, és molt particular perquè és complet en la mesura que té una part de dret penal, la qual cosa no és habitual perquè normalment el dret penal es troba al codi penal, i també té disposicions de caràcter més administratiu, no? La realitat és, però, és que així com durant altres èpoques diguem que la llei orgànica havia estat objecte de modificacions especialment importants el 2011, també el 2015, els darrers anys no hi han hagut gaires modificacions. Les darreres modificacions són aquestes que us he marcat a la ponència. El PowerPoint, perdó. La darrera modificació, que és relativament recent, és la que es va produir per la llei orgànica de 30 de setembre, que regula l'exercici del dret de vot dels espanyols que viuen a l'estranger. Com sabeu, aquest és un tema que va ser molt polèmic, que des de fa molt de temps ha donat lloc a moltes queixes perquè realment el vot rogat no funcionava i la participació era baixíssima. Jo, en el meu cas, ho vaig intentar durant un temps que estava vivint als Estats Units. Crec que el meu vot va arribar, però la sensació que tens és que no arriba el vot. Com ja estan a fora, doncs la gent ja, és, per certa lògica, ja participa menys. Amb el sistema que teníem era realment un problema. I el que s'ha fet és modificar l'article 75 de la llei orgànica del règim electoral general, però la realitat és que aquesta modificació a nosaltres no ens afecta als efectes d'aquesta ponència perquè està prevista per totes les eleccions, menys les eleccions municipals, per un motiu evident, que és que aquesta modificació són pels estrangers que resideixen a l'estranger. A les eleccions municipals el vot estranger només està previst per aquell vot especialment dels espanyols que residint a Espanya es troben puntualment a l'estranger i demanen el vot a través del consulat. A més de la modificació de la llei orgànica 12-2002 relativa al vot de l'estranger, l'altra modificació que es va produir l'anterior ja va ser per modificació per la llei orgànica. En primer lloc, per garantir el dret del sufragi a les persones amb discapacitat i després la llei orgànica 3-2018 que va donar lloc que és la llei de protecció de dades personals i garanties dels drets digitals. No obstant això, ja us he deixat aquí també la referència. Per cert, veig que la gent em preguntava si la ponència es repartirà. Sí, sí que es repartirà, la ponència. Sílvia Serrano Vallès, es veu el nom? Sí, sí, sí que es veu el nom. La sentència, la modificació de la llei orgànica de protecció de dades va introduir una previsió a l'article 58 bis 1 que feia referència, a veure si la trobo, si ho he vist, 1, anul·lat. Vale. Aquesta referència feia referència a la possibilitat de que es recopilessin dades relatives a opinions polítiques de les persones pels parts dels partits polítics en el marc de les activitats electorals. Dice, s'encontraran parades en l'interès públic únicament quan ofereixen garanties adequades. Llavors, clar, això va donar lloc a... Això va donar lloc al... Això va donar lloc a que el Tribunal Constitucional considerés que, en realitat, el Tribunal Constitucional va dir no acabem de veure on està aquest interès públic. És a dir, la llei ens diu que la recopilació de dades personals pels partits polítics
es troben parada per l'interès públic, però no han trobat la justificació i, per tant, anulen i deixen sense efecte l'article 58 bis 1 relatiu a aquesta recopilació de dades d'opinió política. Són dades d'opinió política que són dades especialment protegides, que necessiten d'una cobertura especial i que en aquest cas no el Tribunal Constitucional va declarar inconstitucional. I després, el Tribunal Constitucional sí que va, a la sentència 126-2021, fa una interpretació respecte a l'article 137, que és relatiu a la pena d'inhabilitació especial per sufragi passiu. I el que diu és que, tot i que la llei orgànica sí que és completa, es pot integrar amb els preceptes del Codi Penal. És a dir, és possible, interpretada d'alguna manera, l'article 137 podria ser interpretat inconstitucional en la mesura en què donaria lloc a inhabilitacions obertes, on la llei penal quedaria en blanc i no es podria saber quina seria la pena imposada, però la realitat és que si s'interpreta amb la integració del Codi Penal, la previsió de l'article 137, es pot, diguem, emplenar, no? Vale. A més de la llei orgànica de règim electoral general, com a normativa de desenvolupament de rang reglamentari, tenim el Reial Decret 605-1999 de regulació complementària dels processos electorals. Fent referència només a, diguem, a les modificacions que es van produir darrerament, hi ha una recent modificació per ordre 511-2022 de 3 de juny, que el que va modificar és el model de cabina de votació. El que pretén garantir aquesta modificació és que a partir d'ara les cabines de votació estiguin més adaptades per les mesures que es donen, estiguin més adaptades a l'accessibilitat de tothom. Especialment entenc jo a la gent que va en cadira de rodes o que té una mobilitat reduïda. Sí que diu l'ordre que les cabines que ja es tenen no s'han de llançar, sinó que el que s'ha de fer és actualitzar-les, però no cal desfer-se de les cabines i fer totes les cabines noves de conformitat amb el nou model. Però sí que, si no la teniu controlada, pues sí que us recomano que feu una visita a l'ordre perquè de cara al futur es puguin modificar les cabines de votació. I després, l'ordre de l'anterior modificació del Reial Decret 605 es va produir per l'ordre 318-2019, que va modificar diversos annexos. Els annexos que són tots els formularis que es troben al Reial Decret i que són molt, molt pràctics pels operadors. En relació amb... Hi ha tota una normativa complementària. Després ja parlaré dels materials que crec que és rellevant tenir quan desenvolupem funcions d'organització de les eleccions. No? Però centrem-nos una mica en el que ens interessa als municipis. Sí que podem parlar del Reial Decret 157-1996, que parla de l'actualització mensual del cens electoral i que regula les dades de la inscripció. I aquest Reial Decret va ser modificat per Reial Decret 423-2011 de 25 de març. També en matèria de cens electoral es pot parlar del Reial Decret 1799-2003, que regula el contingut de les llistes electorals i les còpies del cens electoral, tot i que la darrera modificació va ser el 2014. A nivell d'ordre ministerial, l'ordre 2264-2020 de 20 de juny, de normes i instruccions tècniques per a la formació dels cens electorals. Està pensant aquesta sí que té rellevància per a residents a Espanya que siguin nacionals de països amb acords per a les eleccions municipals. En aquest punt, ja parlarem després, la darrera modificació es va produir per a l'ordre ministerial el 2022, després de novembre, i en aquest cas va ser per afegir al Regne Unit després del Brexit. En relació a les candidatures, el marc jurídic general és el que prové de la llei orgànica 6-2002 de partits polítics,
que la darrera modificació es va produir per llei orgànica 3-2015, i que sí que en cas de candidatures hi ha moltes instruccions de la Junta Electoral Central. Per la seva novetat, crec que és rellevant fer esmena a la instrucció 1-2022, de 23 de novembre, que parla del procediment d'acreditació mitjançant signatura electrònica dels avals que presentin les agrupacions d'electors a les eleccions municipals. La instrucció de la Junta Electoral Central ja deia que havia una instrucció prèvia que es referia a l'acreditació, a la presentació mitjançant signatura electrònica dels avals per a les agrupacions d'electors. Però la pròpia Junta Electoral reconeix que en aquest cas era necessari fer una nova instrucció perquè la instrucció es va plantejar pel secretari del ple de l'Ajuntament de Madrid com s'havia de fer, diguem, aquest control, no? Es tracta de la presentació de les agrupacions que es preveu a l'article 187.3 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, i l'especialitat és que aquesta es pot fer, la verificació es pot realitzar no només davant de la Junta Electoral, sinó també davant dels secretaris. La instrucció que diu és que la presentació dels avals per l'agrupació d'electors en les eleccions municipals, que es preveu a l'article 187.3, es podrà realitzar mitjançant un procediment de signatura electrònica que tingui reconegut com a vàlid a l'Ajuntament, davant el qual correspongui. El seu secretari realitza l'autenticació de firmes prevista en el precepte. Dice, a tal efecte, per això volia agafar la instrucció, a tots els que esteu a la secretaria us recomano que la tingueu controlada, els ajuntaments hauran d'incluir en la seva seu electrònica la relació dels sistemes de signatura electrònica que consideren vàlids els efectes de la presentació dels avals, de conformitat amb l'article 187.3. És a dir, aquí tenim una tasca nosaltres com a ajuntament, que no només és, si es presenta alguna agrupació, fer la verificació, però amb caràcter previ el que hem de fer és publicar a la nostra seu electrònica quins són els sistemes de firma de signatura electrònica que considerem vàlids. I, bueno, en aquest cas, jo crec que necessitarem l'ajuda d'informàtica, com avui en dia passa amb tot, no? És a dir, la secretaria, potser ens hauríem de plantejar tenir l'informàtica a la mateixa secretaria perquè la fe pública està absolutament mediatitzada per el tema de la administració digital. Nosaltres, com a secretari, podrem autenticar les signatures en la mesura en què hi hagi un informàtic que ens digui que aquesta signa, que es compleix amb els certificats digitals i que efectivament s'acompleix amb la integritat informàtica de la signatura. Però com no és el mateix que el que es feia abans, que diguem que qualsevol secretari podia per si mateix fer la verificació de la signatura, no? És veritat que la mateixa instrucció també fa una remissió a l'article 10.3 de la llei 39-2015 del procediment administratiu comú als efectes de la signatura electrònica, no? Per tant, aquesta, que és relativament recent, perquè és de novembre de 2022, pues, jo crec que com a secretaris, pues, és important que la tinguem en compte. Bueno, en relació a la campanya electoral, en relació a la campanya electoral, com a municipi, deixant de banda, diguem, tota la normativa particular que es pot esmentar, del dret de reunió, la llei de publicitat, etc. A efectes del municipi hi ha una sèrie de lleis, la llei orgànica 10-1991 de publicitat electoral en emissores municipals de radiodifusió o la llei orgànica 14-1995 de publicitat electoral en emissores de televisió local. També els efectes, per la seva novetat, no perquè sigui específicament pensada per procés municipal, es fa esment aquí a la instrucció 1/2021 de 13 de maig sobre difusió de propaganda electoral mitjançant l'enviament en els que no sigui identificat nominativament el seu destinatari. I finalment, els efectes, diguem, una mica del vot per correu, a més de que efectivament pues, a les eleccions municipals es pot votar per correu seguint el procediment previst a la llei electoral general, podem tenir en compte el Reial Decret 1621-2007,
que parla del procediment de votació pels ciutadans espanyols que es troben temporalment a l'estranger. Evidentment, els que es troben residint a l'estranger ja no estan empadronats, ja no són residents a Espanya, digo, a cap municipi, llavors no poden votar a les eleccions municipals, no? Bueno, aquest és una mica el marc jurídic que considero que com a mínim hem de tenir una mica al cap quan afrontem una jornada electoral, no? Fem referència ara a l'administració electoral i veiem on ens situem nosaltres. Com ens situem als ajuntaments i on ens situem als secretaris, no? En primer lloc, l'administració electoral, bueno, es troba regulada a l'article 8.7.30 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. La naturalesa jurídica, tot i que parlem d'administració, no és la d'una administració pública. És a dir, no és una administració de les previstes a la Llei 39-2015, no es defineix allà, i a la Llei 40-2015 del règim del sector públic tampoc apareix enumerada l'administració electoral. Ni tan sols a les disposicions finals, ni tan sols que preveuen, en el cas de la Llei 40-2015, preveuen la supletorietat de les administracions, per algunes administracions independents, com és el cas del Banc d'Espanya, l'Administració Estatal d'Administració Tributària o les entitats gestores de la Seguretat Social, són entitats que tenen un règim jurídic especial per llei, que és el que també té l'administració electoral, però que en el cas de l'administració electoral s'ha vingut a anomenar això, una administració de caràcter independent amb una composició molt particular. Per això, fins i tot, la sentència del Tribunal Constitucional de 80-2002, de 8 d'abril, va considerar que es tractava d'una administració ad hoc. I en aquest cas, fins i tot, el Tribunal Constitucional, en aquesta sentència, el 80-2002, el que va analitzar un cas en el qual va haver un error material molt clar. Era un error material en el qual, diguem que el recompte en paper, quan es va fer l'escrutini definitiu, diguem que era correcte, però en el moment en què es va fer la transmissió digital i la transmissió final, es va produir un error de fet. I no es van donar compte fins que va passar un mes. Llavors, el partit polític va presentar una queixa a l'empara de l'article 105 de la ja derogada Llei 3092, que parlava de la possibilitat de que els errors de fet poguessin ser corregits en qualsevol moment. I el Tribunal Constitucional diu que no s'aplica la Llei 3092 pel procediment electoral quan la pròpia llei orgànica preveu uns terminis que són clarament preclusius i molt més tancats, no? En relació en tot cas, el que volia dir, que m'he quedat pensant, que es tracta d'una administració que no podem considerar que sigui una administració pública plenament subjecta, diguem, a tots els preceptes de l'administració pública. Té una naturalesa jurídica molt particular. No està prevista ni a la Llei 39 ni a la Llei 40. Sí que fa aquesta mateixa distinció la llei de reguladora la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa. Per la distinció entre, per una banda, les administracions públiques i, per altra banda, altres entitats, diguem, que estan subjectes també al règim del contenciós administratiu. I, en aquest cas, l'actuació de l'administració electoral, en els termes previstos per la Llei Orgànica del Règim Electoral General, estan subjectes al contenciós administratiu. És a dir, és indubtable que té un caràcter similar al d'una administració pública, a l'administració independent, però també té aquesta certa autonomia. I, de fet, la mateixa llei orgànica del règim electoral general sí que preveu l'aplicació supletòria de la llei de procediment administratiu en tot allò que no estigui expressament regulat per la llei. Però aquesta aplicació supletòria no modifica, diguem, la naturalesa de l'administració. L'article 8è de la llei orgànica del règim electoral general parla de que les funcions principals d'aquesta administració és garantir la transparència, l'objectivitat i la igualtat en el procés electoral.
l'Enrique Arnaldo Alcubilla, quan parla del procés electoral, parla d'això, no? Aquesta és una administració que és la garantia del poder constituent enfront del poder constituït, de que el poder constituït serà constituït seguint les regles que marca la llei. I qui garanteix que aquestes regles s'acompleixen és l'administració electoral. Per això també compta amb un règim de dependència molt particular. La Junta Electoral Central depèn de les Corts Generals. Per això és que no és una administració pública, no forma part del poder executiu. El personal de la Junta Electoral, Central segueix el règim del personal de les Corts Generals. Pressupostàriament, per exemple, la Junta Electoral Central es troba en els pressupostos generals de l'Estat dins de l'epígraf relatiu a les Corts Generals. És a dir, té una autonomia que s'ha garantit a base de treure'l completament del control o de les possibles ingerències que puguin haver si formés part del poder executiu, no? La Junta Electoral Provincial, pressupostàriament, sí que figura dins del Ministeri de l'Interior. I el personal de la Junta Electoral i de la Junta Electoral de Zona és personal que pertany a l'Administració de Justícia i que compta, per tant, depenent de l'Administració de Justícia i que se'ls aplica el règim de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Però, de nou, veiem que se'ls aplica la llei Orgànica del Poder Judicial, no l'Estatut Bàsic dels Empleats Públics, no? La composició, per tant, és la següent, molt ràpidament. La Junta Electoral Central té la seva seu al Congrés dels Diputats. Està composada per 8 magistrats del Tribunal Suprem, que són insaculats, és a dir, es fa per sorteig, i 5 catedràtics de Ciències Polítiques, Drets o Sociologia. La Junta Electoral Provincial té la seva seu a les capitals de província. I es troba composada per 3 magistrats de l'Audiència Provincial i 2 vocals que són nomenats per la Junta Electoral Central entre catedràtics i professors. I, finalment, la Junta Electoral de Zona és una junta que té la seva seu als caps dels partits judicials segons les eleccions que van tenir lloc el 1979. Llavors, és important tenir en compte que les juntes electorals de zona, tot i que es modifiquen la planta judicial, no es modifica la planta de la Junta Electoral de Zona, que ha quedat com a congelada. En tot cas, perdona, respecte a la Junta Electoral de Zona, la seva composició és que està composada per tres jutges, de primera instància, 2 vocals que són designats per la Junta Electoral Provincial, i en aquest cas, no, si bé a la Junta Electoral Provincial es demanava que fossin catedràtics o professors de Dret o Ciència Política o Sociologia, en aquest cas és suficient que siguin llicenciats. Finalment, i els efectes, jo quan he fet una mica la pregunta he vist que una gran part dels assistents doncs, provenia del món de la secretaria o estàveu dins de la secretaria, perquè diguem que és obvi que tenim un paper especial en l'àmbit de les administracions. S'ha de plantejar quina és la participació dels secretaris en el procés electoral. L'article 11.4 diu que els secretaris dels ajuntaments són els delegats de la Junta Electoral de Zona i actuen sota l'estricta dependència de la mateixa. Això porta, diguem, que nosaltres siguem empleats públics, subjectes al règim de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que depenem d'una estructura que culmina, diguem, amb l'alcalde en el cas dels ajuntaments, però que en matèria d'eleccions i quan es tracta d'exercir les funcions de les juntes electorals, estem subjectes a la seva estricta dependència. I això dona lloc a situacions que poden ser una mica més difícils de determinar, però quin és el paper dels secretaris, diguem, durant el dia de la jornada electoral, si es va posant i traient un barret, no? Si ara ajuntament, ara soc delegat de la Junta Electoral, com a ajuntament soc un mer col·laborador, com a de la Junta Electoral formo part del sistema administratiu que garanteix la integritat, no, del procés.
Dels acords de la Junta Electoral Central respecte als secretaris, per exemple, sí que han determinat que no pot ser actuar com a secretari delegat de la Junta aquells secretaris que siguin candidats a les mateixes eleccions, la qual sembla per un motiu d'incompatibilitat òbvia, no? Sí que ha dit la Junta Electoral Central que són els secretaris qui legalment desenvolupa les funcions de secretaria. És a dir, s'inclourien dins d'aquest marc els secretaris accidentals i els secretaris que formen part dels equips de la Diputació, que estiguin adscrits per la Diputació, dels serveis tècnics. En tot cas, la Junta Electoral Central ha deixat clar que la delegació de la Junta dels secretaris no és una delegació clàssica en la qual el delegat pugui renunciar, no? En principi les delegacions podrien ser renunciables. En aquest cas no es pot renunciar a la delegació. No cal un acte d'acceptament de la delegació. És una delegació en un sentit molt estricte, no? La Junta Electoral sí que, en canvi, ha dit que la Junta Electoral Central no vol determinar quines són les funcions de la Junta Electoral, que la Junta Electoral pot delegar o no als secretaris. Però sí que ha establert alguns límits, que potser ja parlarem també després. Hi ha determinades decisions que no es poden, que ha dit que són exclusives i renunciables de la Junta Electoral de zona i que no es poden delegar. I els efectes que ens interessen a nosaltres, hi ha dos que plantegen, un d'ells és la determinació de l'emplaçament de la col·locació de cartells, banderoles i pancartes. Això és previst a l'article 56 i 57 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General. Ha dit la Junta Electoral Central ha dit que aquestes competències de la Junta Electoral de zona ja és indelegable, no es pot delegar als secretaris. Sí que es pot delegar, però ja veurem la proposta que farà. I després, tot i que crec que no és una qüestió que les juntes electorals, tot i que les juntes electorals, no, bé, per experiència pròpia ja quan estava a l'Ajuntament de Sitges, no ho complien, però la Junta Electoral Central ha dit que no es pot delegar la signatura de les notificacions dels nomenaments dels membres de mesa, però en la pràctica sí que és una qüestió que és que per la mateixa pràctica no té gaire sentit anar i tornar amb els nomenaments a la Junta Electoral. Veig que la Rosa Maria Mora pregunta si es pot delegar en un auxiliar. Jo crec que no. És a dir, qui és el delegat és qui exerceix les funcions de secretaria. I qui exerce, i hi ha el problema de qui sigui el secretari acumulat de diversos ajuntaments, doncs, li toca fer de secretari en diversos ajuntaments. Però, és a dir, si aquest auxiliar que dius tu, Rosa Maria, potser... Si aquest auxiliar que dius tu, per algun motiu, és llicenciat del grup A i la Generalitat l'ha anomenat com a secretari accidental, els secretaris accidentals sí que són delegats de la Junta Electoral. És aquell que exerceix i desenvolupa les funcions de secretaria, la fe pública i l'assessorament legal preceptiu. Però diguem que un secretari no pot delegar les funcions que la Junta li delega. Evidentment, i ja ho diu la Junta Electoral, la Junta Electoral Central, això no obsta a que diguem, hi hagi un treball per part del personal de l'Ajuntament que en el seu cas sigui retribuït. La Cristina Camp de Ros ens pregunta, pot tornar a repetir això que no es pot delegar? Són dos aspectes que jo he trobat que ha dit a la Junta Electoral que no es poden delegar. Un és la determinació de l'emplaçament que correspon a les candidatures per a la col·locació dels cartells, pancartes i banderoles a la via pública, diguem que no es pot fer directament pel secretari, com a delegat de la Junta Electoral de zona, sinó que el que sí que es pot delegar és la proposta d'acord. Llavors, ja ho comentarem en el seu moment, es pot fer una reunió a l'Ajuntament entre el secretari, els diferents membres de la candidatura, i es faci el repartiment, que en cada municipi, pues, serà diferent,
i s'elabora una proposta i és la Junta Electoral la que ha d'elaborar aquesta proposta. Aquesta és una de les coses que no es poden delegar. I la segona cosa, que hi ha acords de la Junta que diu que no es poden delegar, però que ja dic que en la pràctica sí que es fan, seria la signatura dels nomenaments dels membres de mesa. No sé, crec que després, quan més endavant tinc la referència de l'acord de la Junta Electoral que centra el que ho diu. Però clar, això, en la pràctica, quan jo estava a l'Ajuntament de Sitges, jo recordo que ja ho vam parlar amb la Junta Electoral i la conclusió a la que es va arribar és que no era viable que cada vegada, perquè ja sabeu com funciona el tema dels nomenaments del membre de mesa, fas la primera nomenament, però després comencen a arribar excuses, comencen a saber, no pots notificar i has de fer nomenaments i nomenaments i nomenaments. No té sentit que tot el temps estiguessis anant a la Junta Electoral. Aquest és el segon aspecte que teòricament no es podria delegar, però que jo crec que en la pràctica s'està delegant. Jo crec que respecte als secretaris, aquest és una mica el marc jurídic en el que ens movem, no? A més, hi ha l'ordre que parla el Real Decret de Desenvolupament, que també preveu quines són les dietes, les gratificacions que han de rebre els secretaris en la seva funció, pues, atenent el tamany de cadascun dels municipis. Llavors, una cosa és que els secretaris fan com a membres i part de l'administració electoral, està prevista a l'article 11 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, i una altra és una altra són les administracions que han de prestar la col·laboració en tot el procés electoral. Ara ja parlarem després, però... el procés electoral és un procés on en un molt curt període de temps participen moltes administracions. En el cas d'Espanya, actualment el Ministeri d'Interior és el que a través de la Subsecretaria d'Interior i la Direcció General de Política Interior té encarregada la direcció de totes les relacions de l'administració amb l'administració electoral. És a dir, fa alguns aspectes com serien desenvolupaments informàtics o els aspectes de comunicació dels processos electorals en l'àmbit estatal, si les eleccions són autonòmiques, doncs ho fa la Generalitat, no? També a través del Ministeri de l'Interior i la Direcció General de Política Interior es coordinen i es fan les relacions entre l'administració electoral, que com hem dit és una administració independent que depèn de les Corts Generals en el cas de la Junta Electoral Central, però que és una administració independent, articula aquestes relacions i també la Direcció General de Política Interior és el que coordina tots els òrgans col·laboradors i també, en el seu cas, quan hi hagi de la comunitat autònoma, també és l'encarregat una mica de les relacions amb la comunitat autònoma, no? És el que coordina les unitats de tots els ministeris que participen, no? A la Direcció General de Política Interior també és la que porta el registre dels partits polítics. Això, doncs com he esmentat, si el que sigui part d'una candidatura o els electors dels partits polítics, aquí hi ha tot un món del tema del registre de partits polítics i tota una problemàtica que nosaltres com a municipi, doncs, ens resulta molt, molt aliena, no? Però és un dels aspectes també que s'articulen a través de la Direcció General de Política Interior. I després, finalment, aquesta Direcció General també porta la gestió de les subvencions estatals i de despeses electorals de les formacions polítiques. Com sabeu, si són eleccions autonòmiques, és la Generalitat de Catalunya la que aprova les subvencions, però quan és les locals, les europees o les estatals, pues és el Ministeri de l'Interior. Com hem dit, també hi ha altres ministeris que estan
concernits en l'administració electoral. Per exemple, el Ministeri d'Economia, en la mesura que com a Ministeri d'Economia té tota la part d'estadística, és del Ministeri d'Economia del qual depèn l'Oficina del Cens Electoral, que és una de les potes fonamentals del sistema electoral, no? També participa el Ministeri d'Exterior en les eleccions en les quals hi ha una forta participació estrangera. I amb el nou sistema de votació també es posaran urnes a les delegacions consulars i a les ambaixades. El Ministeri de Defensa, l'he afegit, però realment és el que es preocupa del vot de les Forces Armades. I després també participen les delegacions i subdelegacions del govern, amb un paper també important de col·laboració i d'organització, no? En relació amb els materials, especialment quan es tracta d'eleccions generals, no? Perquè el tema de les paperetes, per exemple, doncs, al municipi, a les electorals ens toquen nosaltres. I després, doncs, ja finalment, tenim com a administració col·laboradora els ajuntaments. I és en aquest punt, com a administració col·laboradora, el que ens centrarem en aquesta ponència, no? La jornada d'avui. Però bueno, ja veieu que com a ajuntaments doncs acabem estant col·laborant amb altres administracions, però com a secretaris tenim aquesta doble dependència, doble subjecció, per una part com a delegat de la Junta Electoral i per altra part com a secretari de l'Ajuntament en tot allò que correspongui a l'Ajuntament. Molt bé. Bueno, doncs comencem ja una mica amb el que seria comentem ara una mica materials que són interessants per organitzar unes eleccions, no? Avui en dia, bueno, no mira, nosaltres, Jaume Margarit, diu, nosaltres les notificacions dels membres de mesa en la signa la Junta Electoral de Terrassa. Portem les notificacions en la signa i tornem a buscar-la. Pues, bueno, pues magnífic. Jaume, ets de Terrassa, de l'Ajuntament de Terrassa o d'un ajuntament més petit? Dice, a Amposta sempre es toquen a Tortosa a la Junta Electoral. Ho pot fer directament la secretària? Teòricament no. Dice, anys enrere sí que signaven les citacions als secretaris dels ajuntaments, però actualment a Terres d'Ebre hem de portar personalment de la Junta Electoral de Zona els nomenaments i citacions perquè els signi. I cada cop que hem de nomenar i citar nous membres per la quantitat de reclamacions que es presenten, s'accepten, ens hem de tornar a desplaçar. En anteriors processos electorals, diu Esther González, per poder realitzar les citacions dels membres ens envia la signatura escanejada al president de la Junta per incentar-la en la situació. Sí, crec que això també era una de les opcions. Vale, soc de l'Ajuntament de Castellbisbal i em toca anar i tornar, Jaume. Gràcies per la resposta. Bueno, ara me sento com un youtuber, aquí, parlant amb el xat. Soc de l'Ajuntament de Castellbisbal i em toca anar i tornar. Sí, clar, és una cosa una mica... el Modena Naranjo, sí, va. Bueno, seguíem amb el tema de les notificacions. És un tema que jo crec que nosaltres, com a delegats de la Junta Electoral de Zona, hem d'estar al que ens digui la Junta Electoral de Zona. El normal, si la Junta Electoral de Zona ens ho diu, estem sota les seves ordres. Si ens ho delega, ens dona la seva signatura escanejada. Jo crec, ara que ho has dit, crec que a Sitges vam arribar a fer això, que vam utilitzar la signatura escanejada. Bueno, validesa, sí, allà queda. Però continua sent un tema que crec que està... Mira, Carmina Aguiló, crec que cada junta electoral actua d'una forma o altra. Vale. Isabel diu que continua sent habitual des del xat. Efectivament, el xat està deshabilitat. Bueno. Tornem, deixem ara el tema de la notificació, tornem una mica ara al suport per a l'organització de les eleccions. Ja sé que és molt obvi, no? Però bueno, avui en dia dice, se sap alguna cosa si en aquest procés haurem d'utilitzar Maria Barca, si haurem d'utilitzar el celler electrònic. Maria, hi ha una instrucció
que parla del segell electrònic de les juntes electorals, que ha aprovat el segell electrònic de la Junta Electoral de Zona, una instrucció o una ordre ministerial, no ho sé. Que ha aprovat el segell electrònic de les juntes electorals de Zona per al tema de les excuses, però no crec que estigui pensant en el tema de les notificacions. Mercè Vallmajor, m'ha demanat el mail. No, sí, sí. Vale. Sí que estàs. En el nostre cas, la Junta Electoral de Zona ens facilita l'assignatura escanellada. Moltes gràcies. La veritat, em tranquil·litza veure que hi ha multiplicitat de... M'agrada que digueu al xat la vostra experiència perquè, tot i que pots parlar amb els companys, sempre va bé confirmar que en aquest moment cada junta, diguem, que fa una cosa diferent. I sembla clar, perquè ho han comentat diversos companys, que les zones de la Terra de Terres de l'Ebre abans feia un sistema i l'han canviat. Això, clar, depèn de cada junta electoral i com a cada administració, depèn d'un component humà, que és el jutge que en aquell moment està en cada cas. I segons els secretaris de els lletres de l'administració de justícia que estan en l'àmbit de l'organització, no? Vale. Llavors, tornant al tema, per segona vegada, al tema del suport a l'organització. Ja sé que és un tòpic, però avui en dia tot està a internet. I és veritat, us recomano que, si no les heu visitat, visiteu les pàgines que us adjunto aquí. La pàgina de la CM, l'oficial, diguem, la pàgina oficial seria la pàgina oficial d'Interior, la pàgina oficial de la Generalitat i de la Junta Electoral. En aquestes eleccions municipals, la pàgina de la Generalitat no té gaire. Jo crec que no està encara habilitada la pàgina web específica que es fa cada vegada per al procés electoral. Si tu entres a la pàgina web d'Interior, d'Info Electoral, pots veure totes les pàgines web que s'han anat creant per cadascun dels processos electorals, no sé si des de 2003 o més o menys, però és una pàgina que té molta informació, que fins i tot a la pàgina té informació, diguem, pràctica per nosaltres, perquè a la pàgina aquesta d'Info Electoral es troba un calendari molt complet, que és un Excel on es surten tots els operadors del procés electoral, i és una informació que, diguem, que pel ciutadà no té cap interès, sinó que és molt de consum intern pels organitzadors, però també la pàgina d'Interior té informació molt bàsica, diguem, pels electors o pels membres de mesa. Hi ha unes infografies molt senzilles, amb vídeos molt curts, que expliquen el procés electoral o algun aspecte que pot tenir interès per resoldre dubtes. La que sí que clarament no és apta per legos, però sí que és per professionals, i és molt bon i està molt bé, és la pàgina web de la Junta Electoral, de la Junta Electoral Central, perquè aquí fan un resum de tota la normativa i és on podeu trobar tots els acords de la Junta i les instruccions. La pàgina de la CM està fent ja han penjat diverses resolucions que es troben, diguem, en el procés del procés que ja ha engegat, no? I ara, quan parlem del calendari, ja us ensenyaré aquesta diapositiva. Aquest calendari, per exemple, pues, està tret de la CM, que està molt bé. Llavors, com a material per organitzar la jornada electoral. Clar, aquí ja sé que és un tòpic, però és que és la realitat. Cada ajuntament és un món. I clar, no és el mateix un ajuntament petit que un ajuntament gran. Nosaltres aquí, a Hospitalet de Llobregat, tenim 54 meses electorals, 54 col·legis locals electorals, 283 meses. No és el mateix que quan, pues, a Sitges crec que teníem 26 meses electorals. I no sé quants col·legis. Clar, la magnitud és molt diferent. Llavors, el número de gent que has d'organitzar en un cas o un altre determina, diguem, els materials que tu necessites per organitzar-te, ja sigui amb un full d'Excel, amb creació de grup de Teams, amb un planner del Teams, el que cadascú pugui tenir. Però el que és clar i evident és que com a mínim, tal com funciona el procés electoral,
És molt recomanable usar els tenir un calendari a mà de tots els terminis. Aquest és el calendari que us parlava, molt reduït, no es veu perquè és enorme i és un full d'Excel, on, segons el diferent color, fa referència a qui és l'intervinent. No? En groc és el que fem als ajuntaments. Cada color és una administració intervinent. Aquest calendari el pots editar en Excel, pots posar les dades i pots... I tu pots, diguem, fer teu de l'Ajuntament. Jo us recomano que la pàgina que hem esmentat anteriorment, aquesta d'interior, ja no és fàcil de trobar, però està a l'inici procés electoral, calendari electoral. Us podeu descarregar l'Excel. Tot i que estic segur que algú hi haurà que ja, potser ja corren per allà els Excels ja emplenats amb les dades d'aquest procés electoral. Però jo per ara no l'he trobat. L'únic que he trobat és aquest d'aquí. Vale. Ja sé que em sap greu dir-ho, però potser sembla molt obvi i potser no s'hauria de dir. Però bueno, és molt pràctic tenir el codi electoral del BOE. Crec que ara estava en actualització la llei d'Aragó, però és un codi que bueno, pues, dona tota la garantia de que ve del butlletí oficial de l'Estat, en PDF, molt fàcil de fer búsquedes, el problema que té és que no té els índexs, però està molt bé. Jo no vull fer propaganda, però com a element per a nosaltres sempre ha estat un element essencial per a l'organització de tots els procediments electorals, és el codi electoral que té el consultor dels ajuntaments, que és aquest codi, que no sé si el coneixeu o no. Si no el coneixeu, és veritat que no és barat, però la veritat és que està molt bé, està molt, molt bé, perquè si coneixes, quan coneixes una mica el règim de la llei orgànica, amb el codi electoral, ja a cada article té concordances que estan molt ben trobades, la doctrina de la Junta Electoral de Central, que no és... No, és molt, bueno, que està molt bé sistematitzada, i també hi ha jurisprudència. I en molts casos també transcriu normativa dins de cadascun dels articles. Aquest número és la... És que sembla un comercial, però no és per fer propaganda. Però sí que sé, perquè vaig preguntar al comercial de l'editorial del consultor de los ayuntamientos, i em va dir que el 15 de març sortia a la venda la desena edició. Bueno, és el codi electoral del consultor, l'autor és l'Enric Arnat del Cubilla, que és el que va ser recentment nomenat magistrat amb certa polèmica, però va ser nomenat magistrat del Tribunal Constitucional, i que realment és un expert, crec que és catedràtic, en dret electoral. Està molt bé. I després hi ha un número que, si sou secretaris, potser el teniu a mà, que és de la revista Estudis de Drets Locals, la revista Estudis Locals, el que diu la PUNAL, que també és un número que el número 219 de l'any 2019 per a la selecció de 2019, però que també té, diguem, és un número no gaire extens, que fa referència als diferents aspectes que els municipis tractem als efectes de l'organització. Bueno, llavors, una vegada vist el marc jurídic general i com funciona l'administració electoral en la qual ens integrem, Joaquim Bernal, no sóc capaç de trobar lloc. Estàs ben identificat. Llavors, abans d'entrar al que serien cadascuna de les actuacions en les quals l'Ajuntament forma part, volia fer una mica un mapa de situació. No? El procés electoral en un ajuntament... el podríem assimilar a una guerra, no? I cada guerra té diferents fronts i cada front porta diferents batalles, no? Diguem que en aquesta guerra aquí veiem diferents fronts. Per blocs, cada fase és un món, és diferent una de les altres. Però són terminis que són molt curts. Llavors, no dona temps a improvisar ni a esperar... sinó que s'ha de fer proactivament i s'ha de fer
s'ha de tenir tot organitzat abans, no? Llavors, quina, dins d'un ajuntament, que depèn molt del tamany de l'ajuntament, l'organització que voleu fer, no? Però la, jo, com a element essencial en l'organització de les eleccions sempre està la secretaria com a element central, i és pel fet de que som delegats de la Junta Electoral de zona, som els, diguem, els delegats de la Junta, i per tant som els experts en temes electorals. Això no obsta perquè és molt, jo crec que és molt important que des del mateix ajuntament, ja sigui des de l'alcaldia, des de la gerència o des d'algun tipus de serveis centrals, sempre heu de tenir aquest recolzament com a secretaris, perquè en realitat és una tasca que necessita també aquesta implicació de l'Ajuntament. Aquesta implicació de l'Ajuntament no és una cosa que només succeeix a la secretaria, sinó que l'Ajuntament té una obligació prevista a la Llei Orgànica de Règim Electoral, l'obligació de col·laborar, i aquesta obligació pues ha de donar lloc a una col·laboració per part del personal. En general, aquest personal moltes vegades està retribuït per part de les administracions, però si no, jo he sentit algun company que tenia problemes per fer gratificacions a l'Ajuntament. Entenc jo que és un cas clàssic de gratificacions, i així es regula el Reial Decret 605/1999 pels secretaris, el que ens paguen els secretaris. Bé, a mi no, ja ho he dit, perquè jo no sóc pròpiament el delegat aquí a l'Hospitalet, la secretària general del ple, sinó que però és, jo crec que és lògic, i la configuració ha de ser la gratificació. Això no té gaire sentit que formi part del lloc de treball, entenc jo, perquè cada procés electoral pot ser diferent, qui col·labori pot ser diferent, no és un tema que estigui integrat dins de la descripció dels llocs de treball, fins a on jo recordo. No conec cap cas de cap entitat local que quan faci la valoració de llocs de treball digui: ah, i recorda que aquest, el seu complement específic ha de preveure la part de la participació a les eleccions. El més lògic és que hi hagi una gratificació que s'ha de valorar en cada moment. Llavors, com a organització general, la coordinació general correspon a la secretaria de l'Ajuntament. Una de les funcions que tenim nosaltres com a ajuntaments és el de posar a disposició els locals i les meses electorals. En aquest cas, clar, la secretaria pot tenir coneixement de l'Ajuntament, però en realitat aquí hi ha dos aspectes que juguen. Per una part, l'aspecte d'estadística, perquè no és el mateix a la població en un barri que en un altre, i llavors és important tenir en compte quanta població hi ha en cadascuna de les seccions i que correspon a cadascun dels locals. I després cal tenir la col·laboració de la, ja sigui estadística, població, padró, no sé com, cada ajuntament l'anomenareu d'una manera, però també heu de tenir en compte totes les àrees que siguin titulars d'equipaments que són susceptibles de ser considerats equipaments de col·legi com a local electoral. Normalment són les àrees d'educació, de cultura, d'esports, i també heu de tenir en compte que pel tema dels locals electorals haurem de fer també moltes vegades comunicacions externes, de vegades amb col·legis privats o amb residències que són privades, que són uns bons equipaments per fer de col·legi de local electoral, però que no són de titular municipal. Ja veurem quines són les condicions. Preferentment han de ser públics, però si s'han de ser privats, doncs també haurem de participar amb ells, no? Pel que fa als actes de campanya, ja parlarem, però el que ens afecta a nosaltres com a municipi, dins del vostre equip d'organització de les eleccions, s'ha d'afegir gent de les àrees d'espai públic, de territori, gent que s'hi conegui bé el territori on teniu les zones per posar... Perdó, en aquest cas seria només el local. Perdó. Després hi ha propaganda en via pública, cartells, pancartes, banderoles. Són gent clarament d'espai públic, de territori i urbanisme, que han de saber on s'han de col·locar, on es poden col·locar els cartells sense molestar al trànsit, o sense que siguin massa invasores, diguem, del passatge, no? Però cada ajuntament, doncs, serà una àrea diferent. Pels actes de campanya, també, els efectes dels locals,
Com hem esmentat, doncs, hi ha diferents àrees, cultura, esports o educació, que hauran d'implicar-se per oferir als locals en els horaris que sigui possible. Un altre dels fronts que tenim en aquesta guerra, que són les eleccions, és tot el front el relatiu als cens electorals. Hem de fer l'exposició del cens i quan es produeixen les reclamacions del cens hem de tramitar-les per enviar-les a la Junta Electoral. Tot això normalment ho fa el departament del qual depengui estadística, població, padró, tot i que és un registre públic, pot dependre directament de la secretaria en molts ajuntaments, és a dir. Molt important per l'èxit de la jornada electoral, i m'ha fet gràcia perquè abans, quan he preguntat, hi havia una persona que em deia que era el cap de brigada, és tot el tema del material destinat a les meses. És molt important perquè, de nou, els terminis són curts en el nostre cas doncs són 54 col·legis. L'organització és complexa i no pots deixar-ho, si pots deixar en temps, doncs ho deixes en temps, però muntar i desmuntar els col·legis, les urnes, les meses, les cabines, tot això ho ha de fer en el nostre cas ho fa la brigada municipal, i entenc jo que és l'habitual, també és el que fèiem abans a Sitges, no? També pot ser la brigada o, en el seu cas, els conserges o les persones que estan normalment habilitades a cada local, els que poden poden adequar els col·legis materialment, doncs, que estigui la calefacció, les finestres, que obrin, que tanquin. I sí que aquí he apuntat, perquè entenc que és un tema que ja ens donava problemes a Sitges i que aquí a l'Hospitalet doncs, també ens ha donat alguna vegada, que és la necessitat de tenir clar que els serveis extraordinaris de neteja que són necessaris doncs, per retornar els locals en un estat que sigui correcte per al desenvolupament de les activitats posteriors a les eleccions. Un dels fronts que he posat... Ui, se m'ha desmuntat. Un dels fronts és tot el tema dels representants, que tenen una funció molt important i ja entrarem després, el dia de la jornada electoral. Entenc jo que l'encarregat en aquest cas és la secretaria. Té un paper molt important també en el procés electoral i la informàtica. Els efectes de la transmissió de les dades, que és veritat que van per una via, van per el Ministeri, però són molts els municipis, Sitges també ho feien, que volen publicar directament la mateixa nit, i diguem, en paral·lel, doncs, ja que tenim els representants, a més de donar la informació oficial, diguem, al govern, que no és l'oficial, bueno, ja l'esmentarem, però a l'Ajuntament els efectes de donar-hi la publicitat corresponent. És molt important també és molt important tenir en compte la vigilància dels col·legis i és un tema de la Guàrdia Urbana, si no m'equivoco, ja ens han preguntat quants efectius tenim previstos per la seguretat dels col·legis electorals. Llavors, això és un tema que ja entrarem després, però també és molt important. Durant la jornada electoral, el Departament de Estadística, Padró, Població, pues, també és important que estigui al tanto per la emissió dels certificats de Padró. I, de nou, en general, la secretaria té la coordinació de tots els dubtes que sorgeixin durant el dia de la jornada electoral del recompte. És a dir, en grans àrees, fem un resum de quines són les àrees implicades, tenim la coordinació per part de la secretaria, el padró municipal, estadística, població, els efectes del cens electoral, etc., espai públic, via pública, urbanisme, els efectes de les banderoles i cartells, i la brigada municipal per muntatge i desmuntatge dels col·legis, informàtica, els efectes de dades, Guàrdia Urbana, els efectes de seguretat. Molt bé, entrem llavors ja al procés electoral. Eh,
Núria Estevit té una pregunta, però és sobre des de la solució fàcil per adjudicar espais electorals als partits. Dice, tenint en compte que només tenim una mesa, un espai per publicitar i uns 7 fanals, com poder fer per adjudicar els espais? Això entrarem després. Parlarem dels criteris que s'han de donar. Bueno, els criteris que estableix la llei, però en tot cas, de nou, no pateixis perquè qui resoles la Junta Electoral és de caràcter indelegable. Tu podràs fer una proposta, però en aquest cas jo crec que el millor que pots fer és trucar a la Junta Electoral i exposar els teus dubtes, perquè realment sembla que els recursos són molt escassos. Bé, per fer-nos una idea de com funciona el procés electoral, aquest calendari crec que està molt bé i que parla del... i que està adaptat a les eleccions de 2023. La convocatòria de les eleccions es fa el dia 3 d'abril. Llavors, es pot demanar el vot estranger del 4 d'abril al 28 d'abril. El 14 d'abril és l'últim dia per comunicar les coalicions. Del 19 al 24 d'abril es presenta la candidatura davant de la Junta Electoral. La publicació oficial de les candidatures es produeix entre el 26 i el 29 de, el 26 d'abril. Perdó, entre el 29 i el 3 de maig és quan s'ha de fer el sorteig de les meses electorals. Ja que la llei posa 25 dies de la comunitat. Bueno, sorteig de la mesa electoral. Sorteig. Dice, respecte al calendari, està confirmat que Cristina Montoro pregunta respecte al calendari, està confirmat que les sorteges del 29 d'abril al 3 de maig, ja que la llei posa el 25è dia de la convocatòria i en surt dia diferent, surt del 28 al 2. Ens perdem alguna cosa? Jo vaig fer els meus càlculs i també em va sortir del 29 al 3, però jo vaig fer els càlculs amb aquest Excel, que no el tinc en un altre ordinador. Aquí no ho puc mostrar, però també en sortia del 29 al 3 de maig, amb els meus números. No sé com... El 28 al 3. Jo no sé si la convocatòria està prevista. Vale, a partir del sorteig... El calendari és molt dolent perquè, bueno, el calendari en general, en aquestes eleccions, la convocatòria, tot el tema dels locals, cartells, ens agafa en Setmana Santa i el sorteig ens agafa en el pont de l'1 de maig. Llavors, a més, en unes dades que moltes vegades, diguem, els plens ordinaris ja s'han fet, no? Llavors ja veurem com ho organitzem. A partir del 2 de maig, es fa la proclamació de les candidatures. Viviana Subirana pregunta si passarà la presentació per mail. Sí. En relació amb la proclamació de les candidatures oficials, a partir del 2 de maig del 12 al 26 de maig es produeix la campanya electoral. I el dia de les eleccions són el 28 de maig i la constitució dels ajuntaments s'haurà de ser el 17 de juny i ja després del Consell Comarcal el juliol. Si hi ha reclamacions, serà 20 dies després del 17 de juny. Bueno, en tot cas, ara m'ha fet ballar el tema de les dades del 29 d'abril al 3 de maig. Ara tinc dubtes. No sé si està correcte aquest calendari. Jo crec que sí que era correcte. Són les dades en les que jo també vaig comptar amb el calendari. I, en tot cas, els grans blocs, quins són? Des de la convocatòria, comencen a comptar els dies per comunicar les coalicions, per fer les candidatures. La Junta Electoral publica oficialment les candidatures el 26 d'abril. Del 29 al 3 de maig es fa el sorteig de les meses electorals i la campanya electoral la tenim del 12 de maig al 26 de maig. Són aquestes les grans dades. Jo crec que les dades grans són les que s'han apuntat amb la llagrimeta. No? El 3 d'abril la convocatòria, jo no sé si era el 4 d'abril, 3 d'abril la convocatòria,
L'últim dia per comunicar les coalicions és el 14 d'abril, la presentació de la candidatura el 19 d'abril. Bueno, anem llavors al tema de la... El tema de la intervenció de l'Ajuntament en els diferents frentes de batalla, els diferents fronts de batalla. En primer lloc, hi ha tota una sèrie d'actuacions que fins i tot han estat prèvies ja a aquesta ponència d'avui, no? El tema del vot dels estrangers que resideixen a Espanya. Els estrangers que estan residint a Espanya i que són part de tots aquells països que tenen un tractat de doble nacionalitat i al qual s'ha afegit aquest darrer any el Regne de Gran Bretanya i Irlanda del Nord, són països que tenen un acord de reciprocitat i en el qual es termini finalitzar per sol·licitar la inclusió al cens d'estrangers residents a Espanya el 15 de gener. És a dir, això ja està passat. Suposo que tots ja vau rebre el requeriment perquè publiquéssim i donéssim difusió a aquesta necessitat d'inscripció en aquest registre. Pels nacionals de la Unió Europea, el termini de sol·licitud finalitzava i ja ha finalitzat el 30 de gener. També resulta interessant, efectes municipals, que s'ha publicat per part de la delegació provincial, de les oficines, per províncies, els llistats de municipis agrupats per partits judicials amb el número oficial de regidors segons les dades oficials de població. Aquests efectes es permet fer al·legacions durant un termini de 7 dies. En el cas de la província de Barcelona, el termini finalitza avui mateix, el 10 de març. Tarragona, Lleida i Girona va finalitzar ahir, el 9 de març. En tot cas, són dades que es publiquen a partir de les dades oficials que ja van ser publicades per Reial Decret i que diuen que el que no es pot discutir és el número de població. Llavors, bàsicament, la reclamació pot consistir en fer palès que hi ha hagut alguna... que estava llegint el xat. Les al·legacions, en tot cas, haurien de ser només quan hi ha hagut un error en l'assignació dels regidors. I també com a actuació que he marcat com a prèvia a la convocatòria, que si no l'heu fet ja s'hauria d'estar fent clarament, és el tema de les paperetes de votació. De conformitat amb l'article 4.8 del Reial Decret de Normes Complementàries del Procés Electoral, correspon a les corporacions locals fer l'entrega a les meses electorals de les paperetes que han de tenir el contingut de l'article 172.2 de la LOREC. L'article 172.2 fa referència al contingut de les paperetes de... L'article 172.2 parla de les paperetes del Congrés de les Corts Generals, però hi ha una remissió a les disposicions relatives al règim electoral municipal, que fa una remissió a que el contingut de les paperetes són la del 172.2. Si us fixeu a les plataformes de contractació, l'altre dia vaig veure que estava obert ja el termini per fer la contractació de paperetes de l'Ajuntament de Barcelona. No recordo mal, eren 270.000 euros o 250.000. Nosaltres aquí a l'Ajuntament hem tret ja la licitació per contractar. Crec que el valor estimat són 52.000 euros, crec que en aquest moment tenim obert el procés per fer la selecció. Bueno, en cada municipi heu de fer el càlcul de les paperetes i fer el càlcul de quantes necessiteu i qui us ho pot fer i seguint el procediment legalment establert per la contractació del servei. Bueno, excepte que no crec que hi hagi ningú que tingui impremta com a servei propi, no? Sí que és veritat que, no sé si us va passar, que l'oficina del cens electoral ens va demanar que el nombre de paperetes, un nombre particular de paperetes, jo crec que en el cas de... destinades al vot per correu. Jo crec que en el cas de l'Hospitalet eren unes 7.000 paperetes, o sigui, 7.000, no 7.000 paperetes, sinó 7.000 jocs de paperetes, però clar, jo ja he vist que hi havia alguna persona que ho deia...
En un principi ens van dir el 2 de maig, quan és evident que el 2 de maig no... si seguim el 2 de maig, torno al calendari. 2 de maig, proclamació de candidatures oficials. I el dia de la proclamació de candidatures hem d'entregar les paperetes ja fetes. No sé, complicat. Llavors van fer una altra donant un termini fins al 5 de maig. És a dir, jo entenc que aquestes paperetes pel vot oficial, per correu, perdó, són importants i si no arriben, no hi arriben a temps, però és veritat que ens deixen un termini molt curt, haurem de donar-nos molta pressa per proporcionar aquestes paperetes. A més, ens diuen expressament que s'han d'entregar directament, se'ls han d'entregar en maig, no? Bueno, molt bé. Entrem en un dels primers grans blocs del... Sí, separados a mano alzada, efectivament. Les paperetes s'hauran de separar, sí, segons les candidatures. Pel vot per correu, estem parlant al xat del vot per correu. Vale. Sí, van, Eduard Ros diu, van rectificar 5 de maig. Sí, van rectificar. Primer van dir el 2 de maig, després el 5. Però tot i així, hi havia, ja no recordo, crec que és una de les primeres preguntes que han fet, no sé si queda pendent. Dice Ana María Romero, dice, hola, parlareu de paperetes, abriacans, tenim un dubte sobre el gramatge. Ara que estem demanant pressupostos a impremtes, les instruccions diuen que han de ser de 70 grams, però les impremtes ens ofereixen pressupostos en gramatge de 80 per motius tècnics de la seva maquinària. Si t'agafes les consultes que hi ha aquí al Codi Electoral del Consultor, la Junta Electoral en pràctica unanimitat ha dit que les petites diferències de qualitat del paper, jo entenc que un gramatge de 70-80, és a dir, 80 és millor que, el paper de 80 és millor que el paper de 70. Jo crec que no us hauria de donar cap problema. Jo ho veig clar, vaja. Vale, diuen, tenim previst fer el preextraordinari el 2 de maig, però els mals dies que en cacau. Cau molt malament aquest any. Dice, cuentan a partir María Barca. Cuentan a partir de la publicación del convocatorio que será el 4. Vale, sí, efectivamente. Claro, es que la convocatoria se hace el 3, pero se cuenta de la publicación que es el 4. Vale, efectivamente, María. Gracias por el apunte. Sí, de ahí me venía el desajuste seguramente entre que aquí dice convocatoria del 3, pero yo también lo había contado desde el 4. Vale. No tinc accés al chat, Sofia. L'accés al chat està desactivat. Només preguntes i respostes en aquest moment. Vale. Bueno, entrem llavors en un dels primers grans blocs de les actuacions que hem de fer nosaltres com a Ajuntament, en la col·laboració que tenim encomanada i com a delegats també de la Junta Electoral. En primer lloc, des dels ajuntaments som els encarregats de posar a disposició els locals electorals, però també és funció, diguem, de l'oficina del cens electoral, a través de les delegacions provincials, preparar la publicació de les diferents locals, de les seccions, meses i locals electorals. En preparació d'aquest tràmit, que està previst a l'article 24 de la Llei de Règim Electoral General, vaig cap aquí... En preparació d'aquest tràmit d'article 24, l'Oficina de Censura Electoral ha enviat als ajuntaments el llistat de les meses electorals i del recompte provisional d'electors. I el que ens ha demanat és la confirmació o proposta de modificació. És en aquest punt, el que parlàvem abans dels diferents àmbits d'actuació, és important tenir un coneixement de tot el patrimoni i dels locals dels quals disposeu, de la població de l'Ajuntament i on és necessari, diguem, potser fer aquestes petites modificacions. De conformitat amb l'article 24 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, la determinació, després del tràmit de consulta, i que és el que hem fet fins ara,
La publicació de les seccions i meses electorals es farà el 10 d'abril. És en aquest moment que s'obre un tràmit d'exposició públic per als ajuntaments i es podran formalitzar durant 6 dies les reclamacions per part dels electors davant de la Junta Electoral, Provincial. A més, és a dir, en un moment diferent, tenim un primer moment d'exposició a partir d'abril. A partir del 18 de maig s'ha d'exposar al públic per internet a l'oficina del cens electoral. És, en tot cas, obligació, tal com disposa l'article 24, és obligació dels ajuntaments la sanitització dels locals i de les meses. En relació a la determinació, diguem, a la posada a disposició que fan els ajuntaments dels locals electorals, bueno, és que no, de vegades és molt obvi, però bueno, ja està molt repetit, no? Ha de reunir les condicions mínimes per ser un local electoral. Hi ha un acord de la Junta Electoral Central de 27 d'abril del 99 que diu que no pots posar un local electoral en una carpa. La qual cosa sembla obvi, no? Ha de ser un local que reuneixi condicions d'estanqueïtat, de seguretat, etc. Correspon als ajuntaments la senyalització i l'element principal que s'ha de tenir en compte és el tema de l'accessibilitat. La Junta Electoral constantment ha estat avisant de que hi ha locals electorals que no compleixen amb els mínims que es demana per fer el tema de l'accessibilitat. I si es recullen queixes, s'haurien de corregir, no? En relació amb els locals, ja hem dit que segons la pròpia l'article diuen que ha de ser preferentment de titularitat pública. Hi havia un acord de la Junta, que no sé si l'ha posat aquí, que diu és preferible que es faci a un local municipal que no en un bar-restaurant. Suposo que si no hi ha altra opció, pues s'ha de posar on s'ha de posar, però millor que en un bar, el col·legi electoral, pues millor en un equipament municipal. Hi ha un acord de 6 de març del 86 que diu que el centre, tot i que sigui un centre, que sigui local electoral, també, si les activitats que realitza són compatibles, pot continuar realitzant les seves activitats durant les activitats les pot fer, pot continuar fent les activitats al col·legi. Perdona que m'he despistat amb una pregunta. Legalment, la proposta de modificació l'ha de fer l'alcalde, la Junta de Govern o qui? Nosaltres l'hem fet des de l'alcaldia, una remissió de la proposta de modificació. Però bueno, continuant amb el tema dels locals electorals, hi ha un acord de la Junta Central, també, de gener del 79, que diu que els locals poden estar fora del perímetre urbà, sempre i quan estiguin ben comunicats. Però això ja no és un tema de legalitat, sinó de pura lògica, no? En tot cas, sí que el principi general és que els locals han d'estar ubicats dins del terme municipal, però també hem de tenir en compte que els municipis de menys de 200 habitants tenen el problema que no tenen suficient població per fer una mesa electoral i de vegades sempre, jo no sé aquí en Catalunya perquè no ho he vist, però sí que recordo haver vist en altres jornades electorals que hi ha municipis que estan molt despoblats i que estan a la serra i tal, que hi ha gent que ha de fer quilòmetres per poder desplaçar-se a votar perquè no tenen una mesa electoral en el seu municipi. Bueno, això està malament, clarament. No. Els ajuntaments no poden presentar reclamacions durant el període d'exposició pública. Això ho va dir l'acord de 5 de maig de 2005. És a dir, nosaltres, en els treballs de preparació prèvia, hem de col·laborar amb l'oficina de cens als efectes de que surti tot el tema de les seccions, meses i locals electorals. Però un cop es fa la publicació a la que hem esmentat abans, la publicació del BOP de 10 d'abril, que dona lloc a una apertura de termini de 6 dies,
En aquest moment les reclamacions són per part dels electors, però teòricament no és un període d'al·legacions per part dels municipis. La qual cosa no quita que si heu detectat un error, jo crec que el lògic és fer valer aquest error, a pesar de que hem dit abans que el Tribunal Constitucional no aplicava la llei 3092 en matèria d'errors, de fet, els efectes del recompte, bueno, els errors s'han de corregir en quant se detecten. És veritat que hi havia una sentència aquí que cita que es podien fer al·legacions per part d'un elector, d'un regidor, perdó, però perquè també era un elector en aquest cas. Llavors, un cop ja s'ha publicat i estigui tancada la llista definitiva la llista definitiva dels locals, això cada ajuntament ho podeu fer diferent, no? Però és recomanable o podeu enviar-ho al director de l'oficina de correus del municipi, perquè sigui conscient de quins són els locals, sobretot si hi ha hagut canvis, a la Guàrdia Urbana, perquè puguin començar a organitzar els efectius i la seguretat, i també nosaltres ho enviem als responsables dels Mossos d'Esquadra. Nosaltres també fem una carta a tots i cadascun dels titulars i dels encarregats dels col·legis electorals. En aquesta carta se'ls recorda que el col·legi, bueno, les escoles de municipals, però també els altres equipaments, els informem de la condició del local electoral, demanem la seva col·laboració, també aprofitem per donar el contacte de la brigada que serà l'encarregat d'adequar el centre, i també aprofitem per fer saber quins seran els conserges que atendran les necessitats de les instal·lacions durant la jornada. Aquí també, la veritat és que l'Ajuntament aquí de l'Hospitalet, les eleccions, quan jo vaig arribar, pues, sempre he trobat que estaven molt, molt ben organitzades per part de la Secretaria General del Ple, i una de les coses que van molt bé i que, si ho dius des de fora, potser és excessiu, però en un ajuntament com Hospitalet està molt bé que tenim molts col·legis, és fer uns plànols dels locals electorals. Si teniu capacitat per fer uns petits plànols, perquè així podreu veure si les taules, la cabina, la mesa amb les paperetes, si la cosa si encaixa o no encaixa, si efectivament teniu un local accessible. I això, en particular, recordo perfectament que les darreres eleccions amb el tema del Covid, que hi havia l'obsessió de que la gent no es creués o que no hi haguessin problemes, ens va anar molt bé tenir ja els plànols d'abans, no? Llavors, és veritat que des de l'espai públic de l'Hospitalet, doncs ja tenim un delineant que fa els plànols, però si podeu tenir uns plànols, la veritat és que va molt bé els efectes de tenir ben classificat quins són els col·legis i com, diguem, el dia de la jornada, com es configurarà l'espai, no? Vale. També, encara, diguem, abans d'entrar, que m'he equivocat abans de parlar dels locals per la campanya electoral, hi ha un tràmit interessant a l'article 39, que és la possibilitat de la rectificació del cens durant el període electoral. Que és un jo he posat del 10 al 27 d'abril, no sé si aquí està previst, no, aquí no, en el calendari aquest no està. És que ara m'han fet ballar les dades i ara... l'article 39 de la Llei Orgànica de Règim Electoral diu que s'ha de fer preferentment la informació pública del cens electoral a través de mitjans informàtics o per exposició pública en el cas de que no es faci per mitjans informàtics. Bueno, jo crec que el més lògic i el que fem tothom és fer les dues coses, perquè el que abunda no mata. Per mitjans informàtics s'habilita a la pàgina web de l'Ajuntament un sistema on tu fiques el teu DNI i et retorna la informació corresponent, però també és important tenir en compte que l'INE també ho publica. Llavors, en aquest període de publicació del cens electoral, us faig esment aquí a l'ordre ministerial que desenvolupa específicament el procediment previst
previst per l'article 39.2 de la LOREC relatiu al cens local. Sempre tenint en compte que aquest va estar modificat per la Llei Orgànica de Protecció de Dades. Eh? Però bueno, que en tot cas és el que s'ha d'aplicar. Les reclamacions al cens electoral ja es preveu a la Llei Orgànica que els ciutadans presentin la reclamació bé a la delegació provincial de l'Oficina del Cens Electoral o a través dels ajuntaments, però en tot cas anirien dirigides a la delegació provincial. No? L'acord de la Junta de 17 d'abril de 1991 diu que s'han d'acceptar les reclamacions que suposen un canvi del municipi que sigui distint del que figura el cens perquè afecta el contingut essencial del sufragi, però no s'han d'acceptar, diguem, les modificacions que siguin posteriors a la data de la convocatòria. És a dir, en aquest moment d'exposició pública, tot i que el cens electoral està congelat, diguem, està tancat a l'1 de febrer, aquest acord accepta la reclamació per canvi de domicili que efectivament s'hagi efectuat distint del que figura el cens. En tot cas, el que sí que diu clarament la Junta Electoral és que si no s'ha efectuat cap reclamació, haurà de votar a l'anterior domicili i no s'accepta una... No és possible fer una certificació censal específica pel nou municipi. Vale. En tot cas, tot això del procediment del 39, per què ens afecta? Perquè, bueno, sembla que només hem de fer l'exposició pública. Jo, l'exposició pública, la millor opció és fer un ban de l'alcalde amb tota la informació de l'Ajuntament quina és l'adreça electrònica en la qual es pot consultar el cens electoral, on es pot fer la consulta d'exposició física del cens, on és el lloc en el qual es poden presentar les reclamacions de l'Ajuntament dirigides a la delegació provincial de l'Oficina del Cens Electoral i també en aquest banc és on es fa s'explica com funciona el procediment de reclamació que està tancat al cens de l'1 de febrer, no? Però cal esmentar que la Junta Electoral sempre ha dit que l'Oficina del Cens Electoral ha de donar una especial difusió al seu número de telèfon als efectes de que es facin les consultes corresponents. Vale. Passem ara sí, perdó perquè abans m'he confós quan parlàvem dels locals, ara sí que parlem d'espais de campanya electoral. No podem, en aquest moment no podem fer referència a tots els aspectes que s'inclouen dins del que és la campanya electoral. Això és un món que és inabarcable, que ha donat lloc fins i tot a la inhabilitació del president de la Generalitat de Catalunya, és a dir, que és un tema complex, vaja, i diguem que no és un tema que dona per molt, no? Llavors, ens centrarem en la part que ens toca a nosaltres com a ajuntaments. He perdut un document que tenia per aquí obert i no el trobo ara. Bueno. Llavors, aquí, límites a la campanya. En tot cas, com a ajuntament, sí que hem de tenir en compte. Us recomano que des de serveis centrals, ja sigui secretaria, alcaldia, que tingueu clar, si teniu un ajuntament gran, feu una comunicació a tots els departaments deixant clar que des de la convocatòria de les eleccions resta prohibit tota activitat de revistes, llibres, fulletons, correus electrònics que facin referència als assoliments o realitzacions per part de l'ajuntament. El principi fonamental que busca l'administració electoral és la separació i que no es confongui l'administració, la institució governada amb el partit o candidat polític que la governa. Llavors, heu de tenir especialment en compte darrerament tot el tema de les xarxes socials. Qui controla les xarxes socials del vostre ajuntament i teniu en compte que des de que
des de que es publica la convocatòria no es pot fer una campanya de mira tot el que ha fet l'Ajuntament des de que governa aquest partit. Això queda totalment prohibit i haureu d'anar amb compte. També resta prohibit tot acte d'inauguració d'obres, serveis públics, projectes, etc. No obstant, sí que és veritat que es poden fer les inauguracions o els actes públics que formen part ja de l'agenda quotidiana del municipi. No sé, si feu una fira agrària o una fira turística en unes dates i estava previst durant la campanya electoral i que no es pot fer és només específicament per a la campanya electoral, però s'ha d'evitar fer actes d'inauguracions d'obres o de serveis durant la campanya electoral i durant el temps de posterior a la convocatòria. I sí que estan permeses les informacions que són imprescindibles de comunicacions públiques als efectes dels serveis públics, d'inscripció a les escoles bressol, bueno, qualsevol servei que normalment funciona amb normalitat i que s'han de fer comunicacions públiques. Però jo crec que tots, més o menys, des de la secretaria tenim clar quan es produeix i quan no es produeix aquest tipus de pronunciament, però després la pràctica demostra que la situació és molt complexa i ja no parlo, ja dic, del tema de les darreres eleccions aquí en Catalunya, perquè és un tema que en campanya electoral pues, ha estat molt, molt complicat i que ha donat lloc a intervencions per part de l'administració electoral. Vaja. Bé, en tot cas, centrem-nos en la campanya electoral en el que correspon als municipis, als ajuntaments. La LOREC preveu els articles 54, 55 i 56 tots els aspectes relatius als locals que s'han de posar a disposició de les candidatures perquè facin els mítines, els actes de campanya. Una norma fonamental a tenir en compte durant la campanya electoral és la Llei Orgànica 9 de 83, reguladora del dret de reunió. Els ajuntaments estan obligats a reservar els locals oficials i llocs públics d'ús gratuït per a la celebració d'actes de campanya electoral, així com llocs especials gratuïts gratuïts per a la col·locació de cartells, pancartes i banderoles. Llavors, heu de tenir en compte que, tot i que hi ha dos terminis diferents, en la pràctica normalment s'utilitza el mateix termini. Des de la convocatòria i fins al 14 d'abril, si no ho he comptat malament, tenim el termini per comunicar a la Junta Electoral els locals i llocs públics als quals es poden fer actes de campanya. Abans hi havia una companya que deia que només tenien un local. Bueno, pues tu ho poses a disposició de la Junta Electoral, allà arribaran les peticions d'ocupació i serà la Junta la que acaba determinant pels actes de campanya. Diferent és pels cartells, pancartes i banderoles. En aquest cas, ara ho explicarem us explicaré com ho fem nosaltres i com crec que és una forma correcta de fer-ho. Els espais de campanya es publicaran al butlletí oficial de la província, de qualsevol província, no només de la zona, per part de la Junta Electoral de Zona, fins al 19 d'abril. Es podran fer sol·licituds per fer la campanya fins al 4 de maig, per als efectes dels locals i dels jocs. Ja veurem després que als efectes de cartells, pancartes i banderoles no hi ha un termini de sol·licitud, però això dona efecte a que puguin perdre, diguem, el dret a tenir. I finalment, l'atribució dels espais de campanya es fa per la Junta Electoral el 5 de maig. Com hem esmentat anteriorment, la determinació dels cartells, pancartes i banderoles és una competència exclusiva indelegable de la Junta Electoral de Zona. És a dir, que no poden delegar exclusivament. Però sí, el que sí que han fet, i és comú, crec, vaja, és delegar a les secretaris, com a delegats de la Junta Electoral de Zona, la proposta que fem a la Junta Electoral de com s'ha de fer la distribució. Jo crec que té sentit perquè nosaltres coneixem el territori i sabem on tenim els espais i coneixem els candidats, nosaltres el que fem és fer una reunió de la qual s'ha de ser acte. No?
El criteri que estableix la llei, que abans et deia, com ho fem quan tenim escassedat de recursos, no? Escassedat de recursos. El criteri per repartir vots ha de ser tenir en compte els vots de cada partit, federació o coalició en les anteriors eleccions equivalents en la mateixa circumscripció. És a dir, en aquest moment hem d'anar no a les darreres eleccions, sinó a les darreres eleccions, evidentment, locals, les del 2019. Si un partit, federació o coalició no va concórrer a l'anterior convocatòria, queden a l'últim lloc. Els documents per determinar els percentatges de cada partit o coalició es poden trobar a la Junta Electoral Central.es. Això jo crec que té la seva rellevància. Si veieu les col·leccions que s'han presentat en eleccions locals, de fet, a Catalunya és una de les comunitats on més coalicions s'han presentat a nivell municipal. I això té rellevància perquè el criteri per a la distribució de cartells, pancartes i banderoles és que en el moment de la constitució de la coalició es determina quina és la proporció de control, per dir-ho d'alguna manera, d'importància que té cadascun dels partits. I, per exemple, si un partit té 10 regidors i 2 són d'un partit i 8 són de l'altre, no té sentit que en les properes eleccions aquesta coalició tingui 5 pancartes, un i 5 l'altre, que es divideixi per meitat, quan la distribució en realitat era 80-20. Per tant, en el moment de... quan feu la reunió per determinar el repartiment de pancartes i banderoles, heu de tenir en compte, i podeu trobar al juntaelectoralcentral.es, els acords de constitució de les coalicions, i en aquests acords es determina cadascuna de les coalicions en quina proporció estava representat per un o un altre partit. No sé quins partits es presentaran, no sé quines coalicions hi haurà, però hi havia la coalició de Junts per Sí, sempre, aquestes sempre donen un petit ball de resultats, no? Dels diferents acords de la Junta Electoral Central podem destacar que la llei no fixa un termini per sol·licitar aquests emplaçaments. És a dir, nosaltres els posem a disposició i no es determina. El que ha dit la Junta Electoral és que la Junta Electoral Central és que la Junta Electoral de Zona pot establir un termini i si no es fixa per la Junta Electoral es pot demanar fins al dia de proclamació de candidats, ja que ha de ser la Junta Electoral la que comunica. El segon dia posterior a la proclamació de candidats és la que comunica el repartiment de cartells, pancartes i banderoles. En tot cas, sí que hi ha acords específics de la Junta Electoral Central que diuen que la sol·licitud tardia pot ser acceptada sempre i quan quedin espais lliures, has perdut el teu torn, no? Com he mencionat anteriorment, jo no sé com ho feu vosaltres, també seria interessant si algú... Mira, l'Albert Valentí de Sant Boi diu, els espais d'actes de campanya, la Junta Electoral de Zona de l'Hospitalet, bueno, no és de l'Hospitalet, sinó que aquest de Gavà, no? Els hi concedeixen fins i tot el dia abans de l'acte, la Junta Electoral de Zona de l'Hospitalet s'hi concedeix fins i tot el dia abans de l'acte i així ens van confirmar que podia passar. Sí, sí. Van repartint conforme van sol·licitant. Dice, hem de valorar si el servei és o no extraordinari. No sé, Montserrat Martínez diu, hem de valorar si el servei és o no extraordinari. No entenc la pregunta, segurament és perquè té 7 minuts i no sé de què estava parlant fa en aquell moment. L'alcalde o regidor per delegació poden celebrar matrimoni civil després de la convocatòria d'eleccions? Sí, Xavier. No hi ha cap problema. Crec que ja vaig trobar algun acord de la Junta Electoral que ho deia i jo vaig pensar, bueno, em sembla obvi. Sí, és formar part de l'administració. No és un logro del partido celebrar matrimonios. Vale. Dice, nosaltres ens cau una festa petita just aquell cap de setmana. Només farem actes, concerts i demà és dissabte. Això és correcte, Micaela? Sí, això que és correcte. Nosaltres, quan estàvem a Sitges, allà, no sé què era la festa, no sé quina festa, allà a Sitges sempre estan de festa, i si és d'una festa que anualment es fa i que cau en el període de campanya, doncs cau en el període de campanya, s'ha de fer la festa i ja està. Que surti ben bonica la festa. Es poden licitar serveis establerts prèviament. Per exemple, una nova licitació de l'Escola d'Adults, quins serveis s'està prestant i finalitza en breu? No entenc, Montserrat Martínez, no entenc la pregunta. Vale. Vale.
Continuem amb el tema de cartells, no, d'espais de campanya electoral. Bé, és a dir, el tema de cartells, pancartes i banderoles, que està previst a l'article 56, nosaltres ho solucionem així. Fem una reunió amb tots els representants, fem un càlcul de cadascuna de les candidatures proclamades, com es corresponen en el resultat de l'anterior any, i fem una distribució proporcional de les banderoles o dels espais que tenim, i per ordre dels partits del més votat al més votat, va manifestant quines cartells, quin espai per cartells i per cartes vols, quines són les faroles per les banderoles, etc. I aixequem acta de la reunió, se l'enviem a la Junta Electoral i normalment aquesta és la que s'acaba publicant. I si l'Ajuntament pot ser... Perdó. L'Ajuntament pot cedir locals per la presentació de candidats després de la convocatòria del sector i abans de la campanya electoral? Úrsula Mercader, la resposta és sí. El règim de disposició patrimonial, el règim del dret de reunió és el mateix. Pot cedir en termes, la Junta sempre estableix, en termes d'igualtat, objectivitat i transparència. No pots fer un privilegi, només poden presentar candidats un partit sinó els altres. No? I si s'ha de pagar una taxa, doncs es paga la taxa. Si és a dir, en el règim general d'utilització dels espais per a la presentació. La pregunta és si en període electoral es poden licitar serveis. Per suposat que sí, Montserrat Martínez Oro. Vale, sí. Efectivament, en període electoral es poden licitar serveis. El que no es pot fer és en període posterior a les eleccions, en administració ordinària. Allà és més discutible fins a on pot arribar la capacitat de realitzar alguns expedients. Però en tema de campanya crec que no hi ha cap problema. Es poden licitar serveis sense cap mena de dubte. L'Ajuntament segueix en funcionament durant la campanya. I en administració ordinària, ja arribarem a l'administració ordinària, això és un altre món. Poden fer lliurament de permís, ja sabia jo que el tema de campanya, dèiem que es poden fer lliurament de premis en competicions esportives? Jo crec que sí. Però, clar, forma part de l'activitat normal de l'Ajuntament fer competicions esportives. La cosa és que facis la cursa només aquest any i és el primer any que la fas i la fas exclusivament en campanya electoral, això ja és més dubtós, però si és una competició esportiva que té ja tradició al municipi, entenc que no hi ha cap problema. Mira, una de les coses que sempre m'ha fet gràcia, es pregunta molt, és possible fer l'escut municipal, utilitzar l'escut municipal a la propaganda electoral? Hi ha acords de la Junta que diuen que sí, que sempre es pot utilitzar els símbols municipals sense necessitat de demanar permís, sempre quan es faci d'una forma respectuosa amb el símbol. És a dir, crec que el criteri ha de ser conservador pel tema de campanya perquè després pot donar lloc a problemes. Mira, Emma, no sé de quin ajuntament és, però diu, nosaltres fem el mateix procediment de repartiment. Molt bé, m'alegro. Es poden celebrar plens ordinaris en campanya, Joaquim Carich? Per suposat que sí. Però, bueno, el que no es poden fer és... El que no es poden fer, ja parlarem, és molt més difícil en període d'administració ordinària, perquè la majoria de competències del ple no són d'administració ordinària. Per això deia que el tema dels contractes hem d'anar en compte, saps? Bueno, en tot cas, és important que la realització d'actes en la via pública es segueix regint per la llei orgànica del dret de reunió. Bueno, continuem. Jo tinc 30 diapositives, vaig per la 20. Bueno, no, són les 11 i 20, no han entrat malament. Espais de campanya. Espais de campanya són llocs en la via pública o locals que es cedeixen per fer actes. Aquí hem de veure una diferència. Per pancartes, cartells i banderoles, la llei orgànica del règim electoral general diu expressament que no es poden posar fora dels llocs habilitats per l'Ajuntament i dels llocs previstos comercialment. No pots utilitzar, per tant, la via pública fora d'aquests espais i fora dels que comercialment estan previstos per posar propaganda electoral.
En canvi, en matèria d'espais, no hi ha aquesta limitació. Nosaltres posem a disposició uns espais públics i gratuïts, això no obsta a que, per exemple, a la via pública es puguin fer caravanes o que es puguin posar meses, però s'hauran de fer seguint el règim ordinari d'ocupació de la via pública. És a dir, es poden repartir fulletons en un dia normal i ordinari? Sí, això és un ús ordinari de la via pública. Es poden posar taules? Bueno, això no és un ús ordinari. En principi no pots fer una instal·lació a la via pública si no tens una autorització prèvia. Pues hauran de demanar l'autorització prèvia. Això, en cada cas, s'aplica la normativa vigent en cada cas. També diu la Junta Electoral Central que es poden arrendar altres espais, és a dir, a més dels espais que es cedeixen gratuïtament, si hi ha una entitat que està especialment interessada en realitzar un acte en un local que no havia estat previst, doncs es podrà cedir per fer els actes amb normalitat, perquè continua el règim del general de la Llei Orgànica de Reunió i la gestió patrimonial. El que no podràs fer és cedir-lo gratuïtament si s'havia de pagar una taxa, perquè hi havia uns espais cedits gratuïtament. Es poden utilitzar poliesportius o altres equipaments. En altres equipaments estava l'acord de la Junta estava pensant en les places de braus, sempre en condicions de transparència, objectivitat i igualtat. És el que deia. Es poden utilitzar altres espais. Ui, perdó. Cunyó, m'he dit. Això és el que dèiem. Les cartells, pancartes i banderoles fora dels llocs gratuïts només es poden posar en els espais que estan comerciats autoritzats. I en relació als locals, és rellevant, és important que tingueu en compte que els ajuntaments posen a disposició els locals i poden posar alguns elements auxiliars o de seguretat del local, de seguretat de trànsit al redor, un assessorament tècnic, però els ajuntaments no tenen cap obligació de posar mitjans materials com són les tanques, tarimes, megafonia, elements que diguem que no formen part del local que està a disposició, no? No sé si queda clar o algun dubte en relació a espais, pancartes, banderoles. Es poden col·locar banderoles partits i altres banderoles, per exemple, una festa de barri en el mateix carrer en fanals diferents, per exemple, en una banda del carrer els partits i en l'altra les banderoles de l'associació? Jo crec que sí, Ana Valero. El que passa és que quan tu has fet la distribució de banderoles, doncs hauries d'haver previst, jo crec, fer-ho d'una forma més, raonable, en el sentit de que és millor reservar trams sencers a propaganda electoral i no, que no hi hagi aquesta confusió, saps? Dice, nosaltres, Josep Antoni Martínez, tenim delimitades 10 zones de banderoles, cartells en cada districte. Es fa un sorteig amb tots els partits que es presenten i cadascú li toca un número. Si hi ha menys candidatures que llocs, els que quedin lliures es poden ocupar lliurement. Pues, Josep Antoni, jo crec que no segueixes el criteri de la Llei Orgànica de Règim Electoral. Jo crec que, si no m'equivoco, el criteri de repartiment és de vots per cada partit en les anteriors eleccions equivalents en la mateixa circunscripció. No crec que s'hagi de fer un repartiment igualitari i per sorteig. Dice, si hi ha menys candidatures que llocs, els que queden lliures. Jo crec que no, Josep Antoni, jo crec que s'ha de fer el repartiment en proporció als resultats de les anteriors eleccions, no un sorteig en igualtat de tots. En el cas, Roser Vilaseca Lorite, en cas de que es formi, m'estic quedant sense veu, es formi una nova coalició de dos partits que van participar en eleccions anteriors, el repartiment d'experts seria tenint en compte la suma dels vots de cada partit. Clar, però si tens una coalició, no pots, Roser Vilaseca, la teva pregunta, en cas de que es formi una nova coalició de dos partits, sí. El repartiment d'espais seria tenir en compte la suma dels vots de cada partit? Sí, la resposta és sí. És a dir, la nova coalició rep els vots que corresponien a cada partit. Es poden regalar roses de Sant Jordi, amapola, cava i dolços? Per què no? És una tradició molt bonica, no? Sí, jo crec que sí. Són activitats que normalment està fent l'Ajuntament. El que està prohibit és fer... de campanya, fer inaugurar nous serveis, nous municipis, nous equipaments, però fer la inauguració.
Sobre l'escut, la llei determina que l'Ajuntament ha de concedir l'ús, no? Ana Valero Aparicio. Els acords de la Junta Electoral Central no diuen això. És a dir, l'acord el que diu és que l'escut correspon a la comunitat municipal i que, per tant, es pot utilitzar sempre que es faci d'una forma respectuosa amb l'escut. És a dir, el que no pots fer és manipular l'escut municipal als efectes de, jo què sé, de fer-ho de forma que no sigui respectuós. Però, diu, en principi, no, l'Ajuntament no ha de concedir l'ús per fer propaganda electoral amb l'ús del municipal. Crec que l'he esmentat abans. No sé on el tinc, però sí que... mira, aquí ho tinc, perdona. Ana Valero, acord de la Junta Electoral Central de 14 d'abril de 2011. Es pot utilitzar l'escut municipal en la propaganda electoral. Això és la conclusió a la que ha arribat la Junta Electoral Central. Es poden adjudicar obres, Maria José, durant la campanya? Sí. Si el dubte és durant el període d'administració ordinari, parlarem després. Uf, són molta gent, eh? Quantes persones tenim connectades? 422, no està malament. A nosaltres ens cal ple de maig el dilluns 29, atès que les eleccions són el dia abans, avançarem el ple una setmana i faran el 22 de maig. Pues la Flora ara diu, pues em sembla molt lògic. Dilluns 29, clar. No, i a més és que ja estaríeu en període d'administració ordinària, ja parlarem ara del període. Dubte de representant d'administració. Vale, Anna Maria, deixa'm que la deixin per després. Bueno, vale. Bueno, avancem. Membres de mesa. Article 26 de la LOREC. Jo tinc apuntat entre el 29 d'abril i el 3 de maig. Algú ha dit entre el 28 d'abril i el 2 de maig. Sincerament, ho comprovaria. Espero dades més contrastades. En tot cas, en qualsevol de les dues maneres, agafa el pont de l'1 de maig. La formació de les meses és competència dels ajuntaments, sota la supervisió de la Junta Electoral de Zona. És a dir, aquí actuem no com a Junta Electoral, sinó com a Ajuntament. El president i el vocal són designats per sorteig públic, entre la totalitat de les persones que estan incloses en el llistat de les eleccions, que sàpiguen llegir i escriure i siguin menors de 70 anys. Poden renunciar els majors de 65 anys. Crec que tenien una setmana per fer-ho saber. En el cas del president, com a regla general, no només han de saber llegir i escriure, sinó que han de tenir el títol de batxillerat, sempre que i quan sigui possible. Vale, jo sempre havia tingut aquesta baralla, però bueno, l'article 26 diu que el sorteig s'ha de fer públicament i no entenc per què no el pot fer l'alcalde públicament, però ells han interpretat que l'òrgan que es reuneix públicament és el ple i és doctrina consolidada, inamovible i evident, hi ha una tradició que es faci el ple del sorteig. També val a dir, la Junta Electoral havia dit reiteradament que no es podia delegar a la Junta de Govern Local i la sentència del Tribunal Constitucional 161/2013 diu que es delega per a la Junta de Govern Local. Cert? És a dir, que tot és objecte de canvi. M'ha fet gràcia trobar un acord de la Junta Electoral que diu que la inexistència de quòrum per adoptar els acords no pot ser obstacle per la realització del sorteig. És a dir, el sorteig es realitza per al ple, però... Fins i tot en el cas que per qualsevol circumstància no hi hagués un quòrum per adoptar la realització, entenc jo que un quòrum mínim hi ha d'haver-hi, el president, el secretari i algun regidor. No entenc bé a què es refereix aquest acord. Jo l'explico, però no sé si acabo de veure com es pot aplicar. No? En tot cas, un pas previ que fem a l'Ajuntament, bueno, que es fa aquí a l'Ajuntament de l'Hospital de Llobregat, és comunicar a la Junta Electoral de Zona els models de notificació per a la designació i comunicació de la composició de la mesa per a la validació de la Junta Electoral. I que és el que correspon a l'annex 7 al Reial Decret 605 de 1999. En aquest annex, els models s'han d'adaptar a cada elecció, s'ha d'adaptar al lloc, i jo crec que és convenient
la comunicació prèvia a la Junta perquè autoritzi els models. Els acords de la Junta Electoral deixen clar que es poden fer per qualsevol mitjà per qualsevol mitjà aleatori. Nosaltres, a la Junta Electoral de zona aquí de, que afecta l'Hospital de Llobregat, autoritza també el sorteig per mitjans per sistemes informàtics. Todavía encara en els membres de mesa és important que el resultat del sorteig consti en acta, que estigui signat pel secretari, amb el vistiplau de l'alcalde, i hi ha un acord de la Junta que es plantejava el tema de la publicitat del sorteig. Aquí, efectivament, com tot s'ha de tenir en compte, aquest acord és de 1987, diu que sí que es pot donar publicitat, però que la publicitat no substitueix a la notificació, i és veritat que l'acord de la Junta s'arriba a plantejar quina és la finalitat de la publicitat. No s'arriba, dice, més enllà de poder conèixer si has estat nomenat o no, dice, la qual cosa es podia habilitar a través d'un sistema de consulta com el del CENS, no? En tot cas, és evident que les notificacions s'han de practicar en 3 dies. Jo no sé, bueno, és molt difícil practicar-les en els terminis. En tot cas, la notificació fora d'aquest termini no invalida la designació que es va efectuar. I sí que heu de que es va efectuar. És molt recomanable, molt, molt recomanable, generar un llistat extens de reserves per a les possibles substitucions. Com sabeu, un cop nomenats entre aquelles persones que no es aconsegueixen notificar i aquells que són objecte d'una excusa, es produeixen substitucions. A l'Ajuntament de Sitges, el que sí, jo recordo que fèiem nous sortejos fora del ple. Jo crec que aquesta no és una pràctica correcta. Crec que és molt millor el que fem aquí a l'Hospitalet, que és fer un sorteig, però amb el màxim de reserves possibles. I aquí, mira, és un tema que havíem parlat ja abans i que el dono ja per tancat, que és el tema de la signatura de les notificacions. Hi ha l'acord de 29 de febrer de 2000 de la Junta Electoral Central, que entenc que és l'acord que apliquen algunes juntes per demanar, per no delegar, i per, sí, tot i això, hi ha altres juntes que sí que deleguen en el secretari. Pels membres de mesa i els efectes nostres com a ajuntament, l'article 28 preveu un permís retribuït de la jornada completa del dia de votació i una reducció de 5 hores a la jornada immediatament posterior. I aquests efectes podeu preparar ja des de la secretaria els justificants dels assistents dels que hagin assistit a les membres de mesa. També és important tenir en compte aquesta ordre ministerial, que sí que esta sí que és molt, molt, molt recent, de l'1 de març del 2023, que regula la dieta que està fixada actualment als 70 euros. Vaig trobar una notícia de les darreres eleccions, autonòmiques d'Andalusia, que havien passat a fer el pagament mitjançant transferència, i hi havia molta gent que es queixava perquè havien arribat les transferències amb molt retard. Com sabeu, jo crec que aquest és un tema que sempre genera molts dubtes als ajuntaments. Si és millor en un ajuntament petit fer el pagament en metàl·lic, amb tots els problemes que comporta diguem, la manipulació de diner en metàl·lic, les tresoreries sempre prefereixen una transferència, però també és veritat que una transferència al dia de les eleccions és complicada perquè no saps qui tens a la mesa electoral, qui exerceix efectivament el càrrec fins que no es produeix el dia, no? Vale, en relació amb els membres, el personal de suport, a més de l'equip humà, ja hem dit abans, no? Tenim per l'organització de les eleccions un equip central que està a secretaria. És important la participació d'informàtica i la gestió de dades, els efectes de la transmissió de dades amb els nostres representants, la Guàrdia Urbana Efectes de Seguretat, els conserges, que són els encarregats de l'obertura, tancament i manteniment dels locals, el personal de la brigada, que, com hem dit, fa la transmissió i instal·lació del material. I en aquest punt nosaltres utilitzem fem una selecció de notificadors, que tenim 18 notificadors o
per aquest número, que són gent que fora del seu horari laboral i establint una gratificació fan les notificacions de les designacions dels membres de mesa. I així, jo sé que és un tema molt polèmic si aquestes notificacions les poden fer o les han de fer la Guàrdia Urbana o no. A Sitges la feia la policia local. Sí, és a dir, entenc que com a part de les funcions de policia administrativa estan les funcions de col·laboració amb l'administració electoral i s'inclouen les de notificació. Entenc que la policia no moltes vegades mostra resistència, però crec que és una de les funcions. Llavors, dintre d'aquest bloc de membres de mesa i suport electoral, és on trobem la figura del... Se m'ha anat això. La figura del representant de l'administració, que està prevista a l'article 98.2 de la LOREC i que està previst, en principi, només per la transmissió de les dades al govern dels resultats provisionals. No obstant, tots els que hem participat ja en una elecció ja sabem que els representants de l'administració fan un paper molt més important. Per què? Perquè, si, tal com veurem, el president de la mesa és el qui mana i qui és l'autoritat, en realitat és el primer dia que està allà i no, realment va molt perdut. Qui li dona instruccions i qui fa l'assessorament més informal, però molt important, són els representants de l'administració que es troben al local electoral. Nosaltres aquí, a més, utilitzem la figura del coordinador del col·legi, que crec que també la Generalitat també el va preveia, també els quals també donen una gratificació diferent de la que correspon als representants de l'administració i que tenen una funció de coordinació també de tots els representants del col·legi i són els encarregats també de portar la informació a l'Ajuntament el mateix dia de la jornada electoral. En tot cas, han de fer sempre una missió de suport a la mesa, comprovar que hi ha paperetes, comprovar que tinguin tot el material, que això és una de les funcions. Nosaltres, com a Ajuntament, doncs hem de procurar, no?, que les meses electorals tinguin tot el material, el material de papereria, etcètera, per als efectes de que es pugui desenvolupar la jornada. Arribem, per tant, al desenvolupament de la jornada. Bueno, jo crec que tots sabem com funciona la jornada electoral i estrictament, diguem, no la fem nosaltres. Són les meses electorals ja constituïdes les que són les meses que es constitueixen a partir de les 8. La votació comença a les 9, acaba a les 8 i després ve el termini el termini de l'escrutini. Jo no sé si recordeu vosaltres, en relació a les incidències durant la constitució de les meses, les darreres eleccions del 14 de febrer de 2021 al Parlament de Catalunya, que van ser aquelles eleccions que es van convocar, es van intentar desconvocar i després el Tribunal Superior de Justícia va dir que era il·legal la desconvocatòria i, per tant, vam perdre uns dies i vam haver de començar i va haver-hi l'hora Covid amb els buzos. En fi, va ser un event que jo crec que va ser bastant traumàtic i que fins i tot la memòria provoca encara emocions traumàtiques, no? Però jo recordo que un dels problemes, dels aspectes que ens generava més problemàtica era què passava si no apareixia a les meses la gent es declarava objectora de consciència massivament, per dir-ho així. És a dir, jo no vull ser membre de la mesa electoral perquè hi ha una pandèmia mundial, saps? Llavors, això, a la fi, tot va sortir bé, però és un dels punts on, diguem, el procés que es preveu a la llei és molt estricte, perquè què es preveu? Es preveu que... en cas de que no es pugui constituir la mesa, s'haurà d'extendre la declaració dels fets que s'haurà de certificar que s'haurà d'enviar per correu certificat a la Junta Electoral perquè la Junta pugui designar lliurement les persones que han de constituir la mesa electoral i podrà ordenar que formi part algun dels electors que hi hagi al local. Clar, això, quan tens poques meses, podia ser manejable, però en un municipi gran... Era realment problemàtic plantejar-se com es faria aquesta comunicació en la Junta, qui donaria fe, com es faria el certificat i com es produirien els nous nomenaments, com escolliries a les persones que s'haurien de quedar, no? Però, sortadament, no va ser necessari utilitzar-ho, això.
En tot cas, bueno, el règim de substitucions, ja sabeu que el primer, les meses, el primer s'escull el president, després el president té els seus suplents, si no estan els suplents s'agafa el vocal, si no s'agafa el segon vocal per aquest ordre. Ja, bueno. Clar, i com us dic aquí, en cas de que no s'hagi publicat la Constitució, el govern civil, la subdelegació de govern, la Generalitat o els ajuntaments no podem constituir les meses electorals ni donar ordres. Ha de ser sempre a instància de la Junta Electoral Central. Aquí vaig trobar una sentència que és divertida, bueno, interessant, que és un membre de mesa que no estava designat per aquesta mesa, però que de bona fe es va posar a la mesa i va fer tota la jornada sense cap incidència. El Tribunal Superior de Justícia de Galícia diu que si no, ja no va haver-hi mala fe ni a l'inici, no va afectar la validesa del procés. Heu de tenir en compte que si no es constituïa les meses, les eleccions s'haurien de celebrar 2 dies després. Per això, diguem que la conseqüència jurídica era molt greu, per això venia també la preocupació. No? Bueno, durant la jornada el electoral, jo sempre dèiem el mateix, no? I sempre, el que hem de tenir tots clar és una mica la jerarquia que es produeix a les eleccions. El president de la mesa és l'autoritat exclusiva per mantenir l'ordre dins del qual. I així s'estableix la mateixa llei orgànica de l'electoral general, quan diu que la policia és la que presta l'auxili al president de la mesa quan ho requereixin. Quan es produeixen interrupcions, bueno, s'ha de diferenciar entre suspensió i interrupció. Una interrupció en la votació s'haurà d'allargar al final de la jornada. En general, no haurien de ser aquestes interrupcions mai superiors a 1 hora. Hi ha un acord de la Junta Electoral de l'Electoral Central, que es va produir una interrupció d'una hora i un quart i diu que no va afectar el resultat de l'elecció, no es pot determinar la nul·litat de tot el procés electoral. L'escrutini és públic. En aquest moment de l'escrutini és quan es produeixen les trucades des del representant de mesa que ens pregunten pues, què fem en aquest cas, què fem en aquest altre cas. Bueno, aquí és veritat, la casuística és molt variada. És estricta en alguns casos, és més laxa en els altres. En tot cas, les previsions de la llei orgànica de cada règim electoral general en aquest sentit és clara. Diu, no, són nuls els vots de paperetes que s'hagin modificat, afegit o ratllat els noms dels candidats. És a dir, el principi general que s'ha de buscar per declarar un vot nul és si hi ha hagut una modificació, diguem, de la voluntat de l'elector. No? En relació a l'escrutini, la documentació electoral es distribueix en 3 sobres. El sobre 1 ha d'incloure l'acta de constitució de la mesa, l'acta de la sessió, la llista numerada de votants, les certificacions certes aportades, els anons de credencials dels interventors, el llistat del cens electoral i les paperetes nules i objecte de la reclamació. Sobre 1, per tant, és el sobre on va tota la informació que s'haurà de portar al jutjat de primera instància. Els sobres 2 i 3 només tenen l'acta de constitució i una còpia de l'acta de sessió. Bueno, aquí jo acabava amb el tema de la jornada electoral. El tema de la jornada ha anat molt ràpid perquè ja el temps ens tira a sobre. Veig que hi ha moltes preguntes. No sé si és millor intentar aclarir dubtes ara. Laia, estàs connectada? No. És que veig que ha anat netejant moltes preguntes i no. Vale. Dice, el ple per al sorteig de membres de mesa es podrà fer el 29 de 30 o 1? Dissabte, diumenge, dilluns? Sí, es pot fer. Vanessa Muñoz, el pots fer qualsevol d'aquests dies. Legalment, la proposta de modificació l'ha de fer l'alcalde de la Junta de Govern Local. Sí. Crec que m'he equivocat tancant una de les preguntes. L'Ajuntament pot cedir locals per a la presentació de candidats? Sí, aquesta ja s'ha respost en viu. Es poden col·locar per a
Ara, aquest ja l'ha contestat en viu. Per exemple, vale. A Llagostera la festa major comença el 26 de maig. Mira, dos dies abans de les eleccions. Un dels actes comporta que l'alcalde Regidors inauguren diverses exposicions que realitzen la necessitat. Es podria fer? Vaja. Hombre, jo crec que sí. És la meva opinió, perquè és a dir, la festa major és cada any el 26 de maig, no? No és que hagueu posat la festa major coincidint amb les eleccions aquest any, no? Jo crec que sí. Però bueno, jo faria la consulta a la Junta Electoral vostra, eh? No me la jugaria perquè s'inauguren exposicions i tal. Bueno, la veritat és que s'inauguren exposicions de les entitats. No crec que sigui un acte d'una rellevància especial. Nosaltres ens cau el ple el maig del dilluns 29, administració ordinària, avançarem el ple una setmana i farem el 22 de maig. Flor d'aro, pues sí, ben fet. A veure, dubte, Ana Maria Romero Romero. Dubte, representant de l'administració. Al meu ajuntament hi ha companys que diuen que tenen amics a altres ajuntaments amb un cens similar al nostre on designen un representant per mesa electoral i que cobren més que el nostre ajuntament. Nosaltres apliquem les instruccions rebudes a circular, però davant el que comenten alguns companys ens sorgeix el dubte si es pot fer un repartiment diferent dels representants de l'administració si aquesta informació que ens ha arribat a ser errònia o s'ha interpretat malament. Ana Maria, jo... pot donar-se el cas de que hagin creat la figura ja no tant del representant, sinó del coordinador. Nosaltres aquí a l'Ajuntament tenim la figura del coordinador de la mesa electoral i aquest no va a través de les dietes dels representants que són les que paguen, les que ens paguen l'administració convocant, sinó que aquests els donem la gratificació des de l'Ajuntament, que està molt ajustada, és una miqueta més, no hi ha gaire més diferència, potser és això. Que els companys del municipi coster al teu, limítrof al teu, tinguin una gratificació extraordinària quan ja reben la gratificació de la convocant, jo em plantejaria la legalitat d'aquesta actuació, però no ho sé. És possible modificar el codi ètic en campanya, Miriam Tenas? Jo crec que sí. És que el que no es poden fer són campanyes, inauguracions o establiment de serveis o campanyes promocionals, però és a dir, aprovar-lo, pots aprovar-lo, que després no pots decir, el que no pots fer després és publicar-ho al 4 vents. Mira que bé, he aprovat el codi ètic. I aquí és on entren les xarxes, és a dir, l'Ajuntament no pot aprovar i després dir que l'ha aprovat en gran bombo i platillo, que l'aprovi i la publicitat de l'aprovació pues, serà per després. Després cada regidor amb el seu Twitter particular, no sé. Narcís Cercós, de l'Ajuntament de Ponts. Si el dia de les eleccions apareix algun fanal proper o immediat al col·legi, una pintada, un llaç groc, l'Ajuntament ha de tapar aquesta pintada. Ens va passar un tema similar a les darreres eleccions. Uf, temes llaços grocs, ja saps que és un tema molt polèmic. Segons les resolucions de la Junta Electoral s'assimilen amb les opcions polítiques d'una part dels partits que es presenten, no respecten la neutralitat política, llavors en teoria s'haurien de treure en la pràctica pues, a cadascú. No? Es vol celebrar la festa de jubilat el dia 21, a una setmana de les eleccions. És possible? Vaja. Pues no ho sé. La festa dels jubilats. Mercè, suena mucho a acto electoral, Mercè. Ese va el mayor, no sé qué decir. Vaya. Qué mala pata. Perdón. A ver, tema repartiment de farolas, bandolación. A veure, es pot fer un acte per una entitat amb una espai habilitat per acte de campanya en període de campanya o només poden fer-ho dels partits polítics, ja que són espais cedits per acte? Emma, sí que se poden usar els locals, sí que es poden usar els locals, a més de pels actes de campanya per la seva finalitat ordinària. Quan tu has cedit els locals,
dones unes franges d'ús. Si queden lliures, entenc jo que sí que els pots usar, però recorda que el que han dit alguns companys, que és veritat que les juntes electorals admeten fins a l'últim dia de campanya i autoritzen fins a l'últim dia de campanya. O sigui, si fas algun acte, tens en compte que si els has posat a disposició, jo tancaria l'agenda. Una pregunta. Tema repartiment de foro, les banderes. Si un partit polític no es va presentar en les anteriors eleccions, ara seria l'última hora de triar, però tenen dret a tenir-ne o no? I en quina proporció? Sí, seria l'última hora de triar. En quina proporció? Clar, aquí es plantejava si era el dubte de si tenia com a mínim un, és a dir, com a mínim tenir alguna o només la resta. Ja no recordo què vam fer. Xavier Ferrer Vendrell, disculpa, però el partit que no es va presentar i que ara es presenta, entenc que sí que ha de tenir participació, perquè és un partit que es presenta i que ha de tenir banderola. Llavors, però com que no tenia representació en les anteriors eleccions, estrictament o pots interpretar que li correspon un 0% o pots interpretar que li has de donar un espai, com a mínim. Entenc que si la resta de candidatures no agafen tots els espais, els podràs donar aquest grup. Aquest partit polític o... On han de fer la petició els partits polítics per espais públics en la campanya a la Junta Electoral Central? És a dir, nosaltres posem a disposició de les juntes locals i ells fan fins al 4 de maig, no hem dit, i el 5 es publica a la Junta Electoral Central. He dit la Junta Electoral de Zona. Josep Antoni Martínez Mateo. S'ha fet tota la vida i ningú s'ha queixat. Tens raó. Han passat diversos secretaris i ningú ha donat queixa. Vale, Josep Antoni Martínez, dius el tema del sorteig i el repartiment equitatiu, veritat? Sí, bueno, a pesar de que en dret administratiu la costumbre no és fuente del derecho, tots sabem que el president té una força important. Jo recomanaria que fessis la consulta a la Junta Electoral i entenc que les juntes electorals validaven aquest criteri que utilitzàveu. Per tant, és responsable. Vosaltres actueu com a delegats de la Junta, com a Ajuntament. Lídia González, tenim prevista la instal·lació d'una pantalla informativa fixa permanent i ens arriba a finals d'abril. Es pot considerar propaganda electoral? No, entenc que no. L'Ajuntament no es paralitza. El que no pots fer és fer inauguracions o establiment de nous serveis. Inaugurar equipaments. El que no es pot fer és l'acte. O sigui, és a dir, si tu tens la rotonda, la pots posar en funcionament. Si tens la rotonda, la pots posar en funcionament. El que no pots fer és tallar la cinta. Oh, posem en funcionament la rotonda. Hi havia, no? Hi havia una foto famosa, no? Uns polítics tallant la cinta de la rotonda. Com es reparteix l'espai per als partits que no van tenir representació en les úniques? Anna Valero, respost a aquesta pregunta abans. No recordo si li donàvem un espai com a dret a tenir espai o no li donàvem res, només el que sobrava. Però Maria José, els partits que no van concórrer, quin percentatge? Has dit que trien de relloc, però quin percentatge? Jo crec que com a mínim un espai haurien de tenir, però no recordo si... No recordo ara quin criteri vam servir. Em sap greu. I això m'ho hauria d'haver plantejat en el seu moment, però no, ara no recordo perquè no. Es presentaran aquest any i no es van presentar l'anterior. Un grup polític pot utilitzar l'escut com a logo del partit? No ho sé, Maite Llobet. Crec que hi havien hagut dubtes ja també a l'ús de la bandera espanyola com a logo del partit. Entenc que no. Que causaria una confusió, no? Una cosa és és a dir, que un partit polític utilitzi l'escut en la seva propaganda i altra cosa és que el grup polític utilitzi com a logo el partit. De totes formes, Maite Llobet, no és un tema que sigui municipal, és a dir, les candidatures es presentaran i si les autoritza la Junta, doncs autoritzarà el logo, però ho dubto. Dice, la llei sobre símbols determina que és propietat de l'Ajuntament i pot concedir l'ús. Disculpa que no el crec. Sí, una cosa és que concedeixi l'ús i altra cosa és que també es pugui usar lliurement per tota la comunitat, no? Anna Valero, és a dir, l'Ajuntament pot en algun moment atorgar, però no vol dir que l'ús estigui sotmès a una concessió. Evidentment,
És a dir, no pots utilitzar l'escut per al teu negoci particular i fer que aquest sigui el teu escut, però si en tema de propaganda electoral entenc que sí que es pot utilitzar. Vale, aquesta ja la respost. Una pregunta. L'Ajuntament es fa, Maria Jesús Pena, es fan revistes trimestrals d'informació del que es fa a l'Ajuntament. Tengo que poden fer igualment si coincideix en campanya? Jo crec que hauria de paralitzar tot el que és informació pública, publicitat del que es fa, tot i que es faci trimestralment. Si cau en campanya, no s'hauria de fer en aquest moment. Maria Jesús. Es pot fer un acte per una entitat en un espai habilitat per acte de campanya en període de campanya? Sí, o no es poden fer el partit polític. Aquest ja l'he respost. Jo no sé. Creo que no me quito les preguntes, no? O sea... Son casi las 12 ya. A ver. Sorteig del 23 al 9. Perdó, ja són les 12, però és que encara en queda la part de posterior a les eleccions. És a dir, el procés electoral jo crec que ja ha acabat, no? Jo sé que hi havia molta gent que estava interessada en el tema de l'administració ordinària. Entraré en tema d'administració ordinària. Segurament no entraré en tema d'elecció de l'alcalde, perquè tampoc... És un tema que... El tema de l'elecció de l'alcalde és un tema que normalment es tracta més en les jornades que es fan de renovació de la corporació o de... És un tema que forma més part de la Constitució del nou Ajuntament que no del procés electoral. Ho havia ficat en el seu moment com per tancar el cercle perquè està prevista la llei orgànica del règim electoral general, però no tal. Així que ara entraré. Laia, no sé si estàs allà, no sé quant temps tenim, el tema de l'administració ordinària. Serien, en principi estava previst que acabéssim a les 12, però bueno, com que hem començat una miqueta més tard i hem fet el descans, doncs si voleu allargar, per nosaltres no hi ha cap problema. Potser faig un canvi un moment de finestra que comparteixo. A veure, perquè com que són 400 persones, m'han enviat el calendari bo, que llavors, Laia, si us sembla bé, l'adjuntaria també dins dels materials. Perfecte. Mira, Maria Barca, si us... moltes gràcies. És que si us sento... sembla, faré neteja de totes les preguntes que hi ha fins ara, perquè m'ha sigut una mica difícil anar-les seguint totes, i així, si n'hi ha que no s'han contestat, les poden tornar a posar, però jo crec que així serà més fàcil, no? Jo he intentat, Laia, respondre en viu i vale. Respondre en viu fet. Jo crec que les que queden són que queden per respondre. Sí? Vale, perfecte. O sea, perfecte, doncs llavors les deixo. És una locura, però ja et dic, ara sé com es senten els youtubers i els streamers de Twitch. Perquè... Doncs jo les deixo i si us dona temps, doncs, i a los que us doni temps de solucionar-les, d'acord? Sí, vale, sí, se descargo, aquí lo tengo. A ver, tríptico. A veure, m'agradaria... Com canvio la pantalla que estic... Ah, a veure. Pots deixar de compartir sí. Tornar ja a compartir, si vols, i així sí, ho canviaràs. A veure, aquí. No sé si veieu... Sí. No, sí, ara ho veieu. Aquesta és la ventana del meu navegador. Llavors, m'han enviat per WhatsApp aquest tríptic que fa d'eleccions del candidat director, que jo no el vaig trobar. No sé, Maria Barca, tienes mejores fuentes d'informació que jo. Llavors, pel tema del sorteig, en amarillo estamos nosotros, del 29 d'abril al 3 de maig. Vale. Me tranquiliza, porque alguien había dicho el 28 al 2 y digo que lo he contado mal. De la mateixa manera que veiem abans, aquest calendari, els colors, ves, els ajuntaments estem en groc. Llavors, és molt pràctic, està molt bé aquest calendari. Era el que jo buscava per compartir amb vosaltres, però ho ficarem amb la informació també. Bueno, de totes maneres ja es difondrà, vaja, però... Vale. Si no us importa, intentaré fer... És que és ràpid, el tema de l'administració ordinària i tornaré a les preguntes. A veure... Canvi de pantalla...
Tinc la veu fatal. Període d'administració ordinària. Vale. Tema finalització del mandat. Històricament havien hagut problemes perquè la normativa deia 4 anys. Bueno, ara queda molt clar l'article 42.3 que diu que finalitza el dia abans de les eleccions, el termini, el mandat, el 27 de maig de 2003. Però l'article 194.2 diu una vegada finalitzat el mandat, és a dir, el mandat està finalitzat, els membres de les corporacions continuaran les seves funcions només per l'administració ordinària fins a la presa de possessió dels seus successors. En cap cas podran adoptar acords per als quals es requereixi legalment una majoria qualificada. És a dir, l'administració ordinària aquest any va del 28 de maig, és a dir, el dia de les eleccions, els regidors ja no són regidors, ja han finalitzat el seu mandat, però continuen en funcions d'administració ordinària. Què és l'administració ordinària? L'administració ordinària és un concepte jurídic indeterminat. És a dir, no és un concepte que discrecionalment podem interpretar segons nosaltres vulguem. És un concepte que s'ha de concretar cas a cas. La Carmen Alonso, jo crec que amb molt bon criteri, diu administració o administració ordinària. L'article 3 del Codi Civil diu les lleis s'interpretaran segons el sentit propi de sus palabras, en relació amb el context, antecedentes històricos i legislatius, la realitat social del temps en què tenga que aplicar, atendiendo fundamentalmente al espíritu y finalidad de aquellas. Pero las lleis s'hauran d'aplicar según el sentit propi de les seves paraules. Administració ordinària. Què és ordinari? Tot allò que no és extraordinari. És ordinari tot el que és regular. És ordinari tot el que és habitual. És ordinari tot el que és, no sé, fins i tot avorrit. És administració ordinària. És administració extraordinària tot el que no succeeix habitualment. És extraordinari tot el que es fa puntualment. És el que succeeix de vez en cuando, vaja. S'exclouen, per tant, expressament del concepte i per disposició de la llei, tot allò, tots els acords que requereixen majoria qualificada de conformitat amb la llei de bases de règim local. S'inclouen tots els actes de gestió administrativa que sigui necessària. És a dir, si teniu pendent... però es poden... Es pot, i s'inclou dins de l'administració ordinària, les emergències o els assumptes que siguin urgents. Què no es pot incloure? Tots els actes que poden comprometre el govern posterior. Tots els actes que suposen l'inici d'un expedient que no pugui en posterioritat ser modificat. Tot el que no sigui una administració ordinària no es pot fer durant aquests 15 dies. És veritat que com que finalitza el mandat es volen tancar moltes coses, però s'hauran de deixar de fer. La Carmen Alonso considera que la majoria de les competències del ple estarien excloses, perquè la majoria de competències no són de caràcter ordinari, tot i que fem un ple cada mes, però és a dir, per la seva pròpia naturalesa, en general, considera ella que la majoria... S'hauria de fer un anàlisi competència per competència. I sí que diu que, evidentment, hi ha competències del ple que són necessàries per fer front als assumptes, a les emergències i assumptes urgents. Què passa? En el període d'administració es generen molts dubtes en relació a... Hem preguntat, es poden licitar? Pues, jo no sé quin criteri podem establir per la licitació, però entenc jo que la licitació ja es va arrencar amb anterioritat i si és no crec que la puguis portar a ple, perquè per la seva quantia, si la llei ho porta a ple és perquè considera que té una entitat, el 10% dels recursos ordinaris, etc., que té una entitat suficient com perquè sigui el ple qui resolgui, i no crec que sigui convenient convocar un ple per una adjudicació en administració ordinària. Si anem tot i això respecte de les competències de l'alcalde, tinc els meus dubtes, perquè si és un expedient que s'ha iniciat amb anterioritat i el servei és necessari, quin sentit té no resoldre? Quines alternatives tindrà el nou alcalde? Podrà resoldre de forma diferent? Ens en plantegen molts dubtes. Jo crec que s'ha d'anar molt cas per cas. A veure, a partir d'aquí... també estrictament relacionat amb el període d'administració ordinària hi ha el tema del cessament del personal eventual.
Què passa? Que l'article 104 de la llei de bases diu que finalitzen automàticament els seus serveis quan expira el mandat de la funció de la persona a la qual prestaven confiança o assessorament. Clar, hem dit que el mandat finalitza el dia abans de les eleccions. Estrictament podria, la interpretació més estricta diu que el personal electoral havia de finalitzar en aquell moment. La interpretació més àmplia, que jo crec que és la que en general acabem utilitzant, és que remanen també el personal eventual en funcions en la mateixa mesura que remanen en funcions els regidors que els han nomenat o al qual donen assessorament. Aquí m'ha cridat l'atenció, però no sé quina virtualitat té, que hi ha un acord de la Junta que diu que de conformitat amb la LOREC, els regidors cessen quan prenen possessió els nous regidors. És a dir, hi havia dubtes, jo recordo, sobre si el personal eventual el dia de constitució de l'Ajuntament, si no recordo mal, serà el 17 de juny, pot haver-hi personal eventual. En tot cas, és veritat que el tema del personal eventual genera molts problemes perquè es produeix la seva baixa per Ministeri de la Llei. Això suposa la baixa de la Seguretat Social i la baixa i liquidació de nòmines. Per tant, l'important és tenir un criteri i aplicar-ho amb certa raonabilitat. Jo crec que el criteri que apliquem la majoria és que remanem funcions fins que els regidors cessin. M'estic quedant sense veu, ho sento, eh? Vale, aquí ja parlem de la constitució de la corporació, l'arqueig, les credencials electorals, etc. No? Sobre l'hora de la convocatòria, que és dubtosa. No sé si puc fer una ronda de... Sí, són les 12 i 10, una ronda de preguntes. A veure... El sorteig va del 29 d'abril al 3 de maig. Sí, efectivament, he confirmat ja mirant el calendari del Ministeri que és així. Albert Sant Martí, Sant Boi. El sorteig del membre comença sempre el dissabte. En aquest cas, el 29. I acaba en dimecres. Ah, és veritat, Albert, sí, tens raó. És veritat. Els terminis com que estan lligats al dia de la setmana. Ja, sempre que les accions siguin en diumenge, com serà el seu habitual. Tens raó, Albert Valentí de Sant Boi, efectivament. Teresa Raga Sorli. En aquest ple extraordinari del sorteig es poden incloure els temes de l'ordre del dia de la convocatòria? No ho sé. Jo, el que sí que està clar és que tu en un ple ordinari entenc jo que pots fer el sorteig. En un ple extraordinari es pot fer... jo crec que sí, no hi ha cap inconvenient. Teresa Raga, no veig cap inconvenient. És a dir, tu convoques un ple extraordinari amb les condicions que... Però bueno, tu convoques el ple extraordinari amb l'ordre de dia que correspon. Encara pots convocar plens extraordinaris. En l'administració ordinària hem comentat que no, però de totes maneres, bueno, un ple extraordinari en aquelles dates, bona sort. És a dir, no, jo recordo que sí que s'han fet sortejos durant plens ordinaris sense cap problema, no veig cap problema. I sobretot suposo que és aconsellable fer-ho, Enric Fortes, a l'Ajuntament de Sant Cugat, fer-ho per IDACELEC, efectivament, en mitjans informàtics. Per això és important el tema, en aquest punt, la col·laboració entre informàtica i padró estadística. Si poden renunciar els majors de 65 anys, Montse Belart, si poden renunciar els majors de 65 anys a membres de l'ENESA, quan és la formació, es poden excloure els majors de 65 anys perquè no surtin? Montse, no. Jo crec que no, perquè... És a dir, tu tens, la llei el que diu és que s'han d'incloure fins als 70 i que els majors de 65, poden renunciar, si volen, al canvi d'una setmana. Però pot ser que hi ha gent que li faci il·lusió i és el seu dret deure públic. La signatura de la notificació es pot ser electrònica, Emma? Clar, però pot ser electrònica la signatura de la notificació, però i com practicaràs la notificació electrònicament? No, jo no ho veig. La signatura electrònica amb codi de verificació, vols dir? Bueno, potser sí. El que sí que... Sí, la signatura de notificació pot ser electrònica. Pues, sí, ara tota la documentació... Ho pots signar digitalment, codi de verificació, i si alguna persona vol comprovar la veracitat, acudir a la teva... Sí, la veritat és que sí.
Però bueno, el normal és fer-ho en paper. També és veritat que és molt habitual el que deien, d'utilitzar signatures ja escanejades, impreses, perquè el volum és estratosfèric. S'han d'excloure els membres de la policia de sorteig? Anna Valero, pregunta delicada, teòricament no. Tampoc s'han d'excloure, jo què sé, el personal del propi ajuntament que saps que participarà a les eleccions. Teòricament no s'ha d'excloure els membres de la policia, tot i que si els toca, pues han de demanar l'excusa. Així és com funciona. Si es notifica un membre més en temps junts per fer al·legacions, es pot negar per no tenir temps a les al·legacions o reclamacions? No sé quina de 730676. No sé, això és un tema que haurà de resoldre la Junta Electoral de Zona. Sobre les excuses, jo crec que no és excusa i per desgràcia no és excusa. L'altra cosa és si no apareix i la seva defensa en el seu cas, els efectes de respondre. El justificant de membre més s'acredita amb l'acte de constitució o possessió. Sí, és veritat. Els efectes dels permisos, però també així pots aprofitar per comunicar els drets que tenen. Mira, a Viladecans, Ana Maria Romero Romero diu que fan el pagament en talonaris. Ah, doncs és molt interessant. És obligatori efectuar l'acte de notificacions de membres de taula mitjançant correus com a entitat pública? O es pot realitzar mitjançant una altra empresa privada que gestioni aquest acte? Tienes que... Roberto Carretero. No, nosaltres, aquí a l'Ajuntament, utilitzem personal propi. Jo... és que mitjançant correus no arribaràs a notificar mai a temps, jo crec. És millor que tinguis tu el teu servei de notificadors, ja sigui a través de la policia local, de la Guàrdia Urbana o el teu equip de notificadors. Jo no utilitzaria correus ordinari per aquest tipus de notificació, la veritat. És que no, com et queda constància? Ho veig molt complicat. Els terminis són massa curts, són 3 dies de notificació, ho has de notificar... Uf. Què cal fer si no es localitza una de les persones assignades com a membres de mesa i no es pot tragar la notificació? Pues nada, dos intentos i adiós. Perdó, dos intents i ja està. Pues no s'ha notificat, ja està. Següent, es fa una substitució. S'ha de fer una substitució de la persona. Hi ha alguna previsió de futur de que les juntes electorals disposin de signatura electrònica per signar nomenaments als membres de mesa Ajuntament de Llanars? S'ha aprovat l'ús del segell electrònic de les juntes electorals de zona als efectes de signar les excuses. No sé si ho poden, ja que tenen segell electrònic, ho poden utilitzar per la signatura dels nomenaments dels membres de mesa. ¿Cuántas preguntas quedan? Yo, esto no se acaba. Mira, Lourdes Abelló. Así que ya no fa la policía. Es contracta una empresa de notificación. Bueno, pues ganó la policía, Lourdes. Vale, pues ya no fa la policía. Es contracta una empresa de notificación. Pues també, mira, abans un company deia correus, també pots contractar una empresa de notificadors. Però tu hauràs de proporcionar tota la documentació per tenir constància de la recepció de la notificació. Es podria contractar un servei extra de notificadors? Potser vis a la seca? Sí. Mira, a Pons reparteixen la notificació de la policia local. Vaja, sabia que iba a ser... Jo ja sabia que era un tema controvertit. En el nostre cas, el ple acorda el dia del sorteig en acte públic, però l'acte públic no se celebra durant la celebració del ple. Entenc que el sorteig ha de ser per un dels punts de l'ordre del dia, doncs. Xavier López, en realitat, jo estic d'acord amb el que dius tu, és a dir, l'article 26 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General diu que el sorteig s'ha de fer públic. No necessàriament que ha de ser un punt de l'ordre del dia. Però és que fins i tot jo esmeno la major. És a dir, no, jo entenc que no s'hauria de fer pel ple. Si t'agafes la Llei Orgànica del Règim Electoral General, diu que el sorteig ha de ser en públic. Però no, però sí que és veritat, Xavier, que la majoria de gent, la majoria d'ajuntaments, perdó, el que fan és ficar-ho com un... Clar,
Si hem arribat a la conclusió de que s'ha de fer per ple, llavors s'ha de fer una convocatòria de ple. I si s'ha de fer una convocatòria de ple, s'ha de fer una convocatòria amb un punt de l'ordre del dia. És a dir, amb un acord, etc. Llavors, la cosa va... Una cosa lleva a l'altra, no? Dice, les notificacions ha de fer qualsevol empresa de notificació, ha de ser correus. Clar, és que... Ana Valero aparece, la verdad es que me llena de dudas. Diuen que Sitges ho han contractat a una empresa. Clar, la notificació, la certificació de que és una funció pública, no? La notificació d'una deixar constància, per això ho té correus, per deixar constància. A mi em genera dubtes contractar una empresa. Han dit que sí, però em genera dubtes ara.